Gràcies a tots els padrins i padrines que han sabut mantenir aquesta agrodiversitat, no utilitzant llavors de comerç comercial, sinó continuant fent servir llavors que tenien de fer antic o que els seus parents ja les tenien. I tot això ha creat una diversitat molt interessant. I, per tant, aquesta diversitat també és objecte de conservació i de posta en valor. I precisament aquesta jornada és per això, per posar en valor. Abans de començar, voldria fer una mica com situar-nos d'on venim i on estem. ¿Vale? Quatre pinzellades. Això tot va començar l'any 2006, on a través del Consell Comarcal del Pallars Sobirà es van realitzar unes primeres prospeccions dins la comarca, amb l'objectiu de localitzar informació sobre les diferents varietats que hi havia de fruiters, d'horta, de vinya. Vale? I bé, al llarg de 3 anys van donar uns primers resultats ja preliminars gairebé 300 varietats de 12 espècies diferents de fruiters, 26 de vinya i unes 150 d'horta. Vale? A partir d'aquí es va començar a crear un primer banc de llavors i el planter de Gerri de la Sal, que potser alguns abatres ja heu conegut. I on hi havia tota una sèrie de varietats d'horta i actuava com una mica com a viver de salvaguarda. I també a el que és la deixalleria del Consell Comarcal es va començar a crear un viver de salvaguarda de fruiters, que encara existeix i que està en funcionament. I que si mai aneu, doncs els veureu. I allí tenim tota una sèrie de varietats de fruiter que es conserven en aquest viver. I a part es va fer un conveni amb el celler del Batlliu per a la plantació de varietats de vinya. Vale? Malauradament, el 2009, per motius diversos, desapareix el planter de Gerri i el Consell Comarcal, a partir d'aleshores, selecciona les varietats d'horta més representatives de la comarca i comença a plantar i a caracteritzar. I tot això, i a partir d'aquí es treballa de forma paral·lela, de forma que el Consell és l'únic organisme que va vetllant per aquestes espècies. Vale? Llavors, tot això ha anat continuant fins al moment que s'han caracteritzat diferents espècies de tomàquet, carbassa, carbassó, fèsols i tot això. Vale? Finalment, el 2017 es va signar un conveni amb l'Ajuntament de Baix Pallars per a la gestió d'aquest banc de llavors i a partir d'aquí ja és quan va aparèixer i va arribar als nostres companys del col·lectiu Xercolant amb moltes ganes de treballar al territori i amb unes propostes molt interessants. Vale? I bueno, fruit d'aquí, el col·lectiu Xercolant va demanar una ajuda al convocatori d'ajuts del parc per caracteritzar i posar en valor tot aquest patrimoni i acabar de completar-lo. I bé, la jornada PAT que comencem avui és ben bé el resultat tota aquesta feinada que han fet, sobretot durant aquest estiu, aquí al Pallars Sobirà, en acabar de caracteritzar i posar en valor tot aquest patrimoni. I bé, res més, no em voldria enrotllar més. A partir d'aquí doncs donaré peu al primer ponent, que és l'Albert Cereza. Albert, ens sents ara? Albert? No sé si ens sent. Ens sents, Albert? Estàs com a presentador ara. No sé si ens sent. Jo veig, em sembla que no. Albert, has d'activar micro i càmera. Activa el micro i la càmera, Albert. Sembla que... Jo en principi ho tinc. El company Albert. Sí, ho tens bé? Pues pots passar a la presentació i anar parlant? Sí, em sentiu bé? Sí, em sentiu bé? Sí, se't sent? Un segon que us comparteixo la presentació. S'ha quedat la presentació penjada?
Sí. Està en això. Ara, no? Sí, a veure. La veieu, la presentació? No, està tot ple de ratlles. Disculpeu, els problemes. Ara, ara sí, Molt bé. Doncs hola, bon dia, sóc la Bert Teresa de Salvatgines i he col·laborat amb aquest projecte junt amb el col·lectiu Eixarcolant i el Parc Natural de l'Alt Pirineu. Molt bé. Una mica com a síntesi inicial del projecte, el que hem fet aquest any al Parc Natural de l'Alt Pirineu ha sigut una prospecció etnobotànica i això es tracta d'enregistrar tota la relació botànica que hi ha entre la gent del territori i els usos que tradicionalment s'han fet associats a les plantes, tant cultivades com silvestres. D'acord? Aleshores, per recollir tota aquesta informació... Albert! Sí? Digues-me, Marc. No, no, res, res. No diem res. Seguís, seguís. Ah, vale, vale, que he sentit el verb. Ok. Doncs molt bé. Com hem fet aquesta... la prospecció aquesta? A través d'unes entrevistes, que li diem entrevistes semiestructurades, ja que seguim uns patrons per obtenir tota aquesta informació de la botànica associada al territori, a la gent que viu al territori, vaja. I primerament, per seleccionar aquestes entrevistes, per estructurar-les, primer de tot hem fet com una cerca dins del territori de quins informants són els més adequats per a obtenir la informació etnobotànica que volíem obtenir, ¿vale? Perquè per optimitzar temps i recursos s'ha d'anar a buscar el major nombre d'entrevistadors que tinguin informació potent, no? Per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, doncs, primer de tot vam fer una pentinada sobre el territori del parc, per dir-ho d'alguna manera, on buscàvem gent que reunís unes característiques que fos en general gent gran, que hagués tingut molt vinculada al territori, que hagués sigut pagesa tota la vida i que conegués els usos de tant de plantes cultivades com planta silvestre o el cultiu tradicional de tota la zona agrícola, no? De l'àmbit d'estudi. Aleshores, un cop vam tenir aquesta informació d'aquests informants potencials, doncs vam anar sobre el territori a començar les entrevistes. Molt bé. Aleshores, l'objectiu d'aquestes entrevistes semiestructurades, com ja he dit, era entrevistar gent gran que tingués informació sobre com era l'àmbit tant hortícola com agrícola de la zona del Parc Natural de l'Alt Pirineu. Fins a meitats de segle XX, que és on es considera que hi ha la mecanització del camp i els grans canvis d'usos d'aquest camp i d'aquest paisatge del parc, i on ja s'extén molt més el que és la compra de planters dels vivers que són d'altres zones, no, del territori, i per tant el que buscàvem era gent
força gran que ens pogués donar informació que fos això, des de principis de segle XX fins a meitats de segle XX, sobre aquesta etnobotànica tradicional de la zona, abans de la, entre cometes, la globalització de les varietats hortícoles i agrícoles. Si em permets un incís, Albert, sí, sí, tant, es tracta d'una miqueta perquè tothom qui ens està sentint no entengui, eh? És a dir, l'etnobotànica són els usos que la gent feia habitualment amb les plantes que tenien al seu voltant. Amb la qual cosa, aquests usos, en el moment en què es deixa de tenir aquesta relació directa, quotidiana, amb l'entorn vegetal, es perden. I quan es perden aquests usos, es perd una part molt important de la cultura i també es perden les varietats en si mateixes. Per tant, l'objectiu de la documentació i de buscar aquests padrins i padrines que ara us explicava l'Albert és això, de que ens expliquessin tot el que ells i elles encara recordaven de quan eren més jovenets o que encara estaven fent servir a dia d'avui. Per tant, aquest coneixement, que és un patrimoni de tota la població del Pallars, es pugui recollir per tal de documentar-lo i a partir d'aquí tornar-lo a traslladar doncs, a la població. Al final és evitar que es perdi tot aquest patrimoni. Correcte. Sí, clar, hem de pensar que tota aquesta varietat de hortícoles i agrícoles en general, fruites, cultivada, està associada amb una cultura totalment arraigada al territori i que, per dir-ho d'alguna manera, fins que no es fa aquesta cerca, vull dir, és una cultura, podríem dir, oral o que està arraigada a la memòria col·lectiva. Si això no es documenta, com diu la frase aquesta, no? cada padrí i padrina que mor, desapareix una part d'aquesta cultura tan arraigada al territori com és l'agrícola i agrícola ramadera en general i ús del territori. Hem de pensar que fins a meitats de segle XX era l'absoluta base de tota la cultura d'aquest àmbit del parc natural, no? Està totalment arraigada a les varietats cultivades. Totalment. I també els usos, diguéssim que treball... era una economia molt d'autosubsistència en què tot depenia d'allò que tenies al voltant, no? Llavors, evidentment, ara el context socioeconòmic és molt diferent, però sí que és important per recuperar part de la identitat, part de la cultura, i veure també doncs, a futur, no? Quin model de desenvolupament ens imaginem doncs, pel parc natural i també per molts altres àmbits de Catalunya tenint en compte això, no? Ja, s'han passat aquí unes diapositives. Foli, foli. Sí. D'acord, doncs... la prospecció, pues, una mica ja com el que m'ha apuntat, engloba des dels usos de totes aquestes varietats cultivades, la cultura associada amb tot aquest ús tradicional de les varietats, i tot això ha anat correlacionat amb fer una cerca amb els informants que ens... Albert? Hem perdut l'Albert? Bueno, mentre l'Albert no retorna, que no sabem què li ha passat, una miqueta el que us estava comentant, eh? Jo sóc el Marc Talavera del col·lectiu Eixarcolant i és el, seguiré la presentació després, però mentre ara l'Albert no retorna, el tema és que és imprescindible aquest patrimoni per entendre la cultura. No podem entendre la cultura del Pallars, de l'Alt Pirineu, sense entendre què és el que es plantava abans als trossos, que és com la gent feia servir, per exemple, recipients per guardar els líquids, com la gent feia el formatge. No podem entendre la gastronomia, això és un exemple molt clar. Hi ha un programa de tele, no? Joc de cartes, no cal amagar els noms, que l'altre dia van anar a la Cerdanya. En aquest programa de Joc de Cartes de la Cerdanya sortia tothom explicant aquests cuiners
el més singular de la Cerdanya era el trinxat, però el que no sabien aquests cuiners i cuineres és que el trinxat es fa amb una varietat de col concreta, que també tenim aquí al Pallars, que al Pallars no es diu trinxat, sinó que se li diu verdura, i al cap d'aquells cuiners no feia trinxat, feien col bullida amb patata, perquè el trinxat només es pot fer amb aquella varietat concreta de col. Però si perdem aquestes espècies, aquestes varietats, i perdem també com s'han de fer servir, perquè no m'ho serveix de res tenir una varietat de poma, de pera, o de, jo què sé, de patata, si no sabem per què es feia servir, no ens servirà de res a voler recuperar aquesta gastronomia si no tenim doncs, aquestes varietats. I a més, tot això el que conforma és la personalitat i del territori i de la seva gent. I també ha de ser molt important per preservar els paisatges i la diversitat. Pensem que, tot i que el nom és de Parc Natural de l'Alt Pirineu, i ara aquí el Marc poder no estarà d'acord amb nosaltres, però de natural en té ben poc, en el sentit de que vivim en uns paisatges humanitzats des de fa segles. Tenim al Pirineu Català indrets que són Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO a més de 2.000 metres d'alçada pels jaciments arqueològics que s'han trobat i, per tant, en aquest, per conservar la biodiversitat d'aquest territori, del parc natural, el que hem de fer és intentar preservar també els elements de gestió tradicional. I la gestió tradicional la podrem preservar també si mantenim doncs, aquestes varietats tradicionals, tant cultivades com també ornamentals. I això, evidentment... Bé, el parc és un parc natural i cultural alhora. De fet, els objectius del parc, quan es van crear, ja van dir que no només era conservar les espècies i els hàbitats, sinó també el paisatge i el patrimoni cultural. Correcte. Per tant, Llavors, evidentment, forma ens tot hem part del centralitzat al fer aquesta prospecció. Varietats tradicionals d'hortes, cereals i legums, varietats tradicionals de fruiters, usos gastronòmics associats amb aquestes varietats, perquè tal com deia el Marc, a la prospecció iniciada del 2006 al 2009 es va fer molt bona feina de prospectar, però moltes vegades només es va obtenir la varietat en si sense el coneixement etnobotànic associat. I, per tant, el que volíem fer en aquesta fase de prospecció, 10 anys més tard, bueno, 15 anys més tard, en realitat, és tenir una radiografia de com era el Pallars als anys 40, als anys 50, a nivell etnobotànic, per a partir d'aquí poder dir, d'acord, això és el que teníem abans, aquest és el patrimoni a nivell de varietats que hi havia associat i com això extrapolem al futur, no? Per tant, també hem recollit informacions sobre el maneig agronòmic associat a aquestes varietats. Per exemple, aquí tenim a la dreta una fotografia d'escaroles que diuen a l'escarola, si la fas el 31 de maig, no se'n puja mai. Evidentment, no cal que es faci el 31 de maig, però sí que és una afirmació que ens indica que les escaroles que es fan al voltant de final de maig no s'espigaran abans de l'estiu. En canvi, si les fem més primerenques, sí que se'ns espigaran, perdó, abans de l'hivern, d'acord? I també ens hem centrat en un àmbit que no s'havia treballat mai, ni aquí ni pràcticament enlloc, que són les espècies i varietats ornamentals tradicionals, és a dir, allò que antigament es plantava a les cases, als jardins, i que després la Karin us explicarà més a fons. Per tant, hem de conèixer què es cultivava, com es cultivava i per a què es feia servir. Si estàs per aquí, Albert, digues, si no vaig passant. Et sent bé? Se'm sent bé ara? Ah, fantàstic. Vale. Bé, que se m'havia desconnectat. Bueno, puc fer algun apunt sobre el que has comentat abans, Marc, un cas molt característic sobre la relació de la gastronomia amb les prospeccions que hem fet és que la cuina tradicional pallaresa i del Pirineu inclou el trinxat com a cuina tradicional. Però el que ens hem anat donant compte és que realment la col amb la que es fa el trinxat, que és la col de Cabdell, aquesta col del Lluquet, la col de ruc, doncs pràcticament no es planta així de Comercial, no es troba als forma... comerços. No arriba a la restauració. Per tant, el trinxat es fa de la col convencional que es pot trobar I a part. als mercats. I aleshores, doncs clar, tot això es va veient que hi ha una manca de correlació entre la gastronomia tradicional i les varietats que a poc a poc s'han anat deixant de cultivar. Només era un incís en aquest sentit. Pel que fa a l'estudi, bueno, ens hem centrat a tot l'àmbit del parc natural i una mica també agafant l'àrea d'influència socioeconòmica del voltant del parc. Vull dir que ens hem extès també una mica cap a la vall Passo.
d'Assuà i alguns pobles de fora del Parc Natural. En total, de les entrevistes que vam fer, vam trobar 56 informants seleccionats. D'entrevistes n'hem fet més perquè d'aquests 56 informants hi ha vegades que hi hem anat dues vegades, per tant, són dues entrevistes diferents. Són 65 pobles que hem visitat. Majoritàriament estan tots dintre del parc del Pallars Sobirà i també vam visitar la zona de la Vall de Santa Magdalena a l'Alt Urgell. Ep, aquí s'ha saltat. Molt bé. Bueno, tot això ja us podeu imaginar que ha generat un munt d'hores d'entrevistes que les hem gravat. Són unes 162 hores d'enregistrament. Un cop hem fet les entrevistes, no es transcriu res en aquell moment, només es grava, es va parlant amb l'entrevistador i després tot això sí que ja a casa es transcriu i ha generat un munt d'informació. Ja veieu, 620 fulls d'informació de l'etnobotànica del parc. Tot aquest, després s'han anat, o sigui, s'han fet les transcripcions de les entrevistes, bastant literals, i després es fa un buidatge, perdó, el buidatge de la bibliografia. Vam fer primer, vam anar al museu d'Esterri, a l'Ecomuseu, i allí ens van donar bastanta bibliografia que ens va permetre també fer una introducció Una al mica. projecte. En total hem visitat uns 200 horts de tot l'àmbit del parc, vull dir que ha sigut un esforç monumental. I bueno, us podeu imaginar que amb el cas aquest del Covid, bueno, en alguns punts ens ho ha dificultat una mica. Hi ha hagut algun informant, pues, que ha sigut una mica reticent a que li féssim les entrevistes, tot i prendre les mesures de prevenció necessàries, però vaja, que ha sigut una mica més complex de lo que hauria Un sigut. incís, Albert, amb la de l'buidatge de la bibliografia, el que es tracta quan es fan aquest tipus d'estudis és recollir la memòria oral, doncs, que et poden transmetre les persones que encara estan al territori, però també a incorporar aquells estudis que s'havien fet prèviament. Per tant, aquí hem agafat tot allò que es va recollir, que encara està disponible, les prospeccions del 2006-2009, hem mirat llibres molt més antics, des de Violant i Simorra fins a reculls de receptes i tot això, el que serveix és per anar consolidant la informació, com es diuen els informants. Penseu que es tracta una miqueta en la situació que estem, que després veureu que és d'una informació amb un gran risc de desaparició, d'anar buscant peces d'un puzle, no? Però cap informant et pot donar aquest puzle sencer, no? Amb la qual cosa el que es tracta és de trobar peça a peça i aquestes peces després fer-les quadrar per tenir una radiografia general que ens permeti saber què és tot el que hi havia tradicionalment i que, per tant, ens permeti a futur l'estratègia de recuperació que es faci d'aquestes espècies i varietats que estigui basada, doncs, en uns coneixements fiables i sòlids. Correcte. Sí, perquè ens fem una idea, per exemple, la major part dels informants ens ha parlat sobre la diferència entre els cultius dels trossos, que es llauraven i se sembraven llegums i cereals, i patates, i dels prats, no? De regadiu, de pastura, tot això. Clar, tot això, vull dir, ara si vas al Parc Natural, a la zona, a les valls en general del Pallars Sobirà, no veus, el paisatge aquest ja no és tal qual. Aleshores, amb tot l'arxiu fotogràfic que ens va donar accés des de l'Ecomuseu. Clar, és com, bueno, ens ha permès, pues, afegir aquesta imatge del canvi de paisatge associat amb el canvi d'usos, no? D'aquestes varietats. I, bueno, poca cosa més ja des de part Una meva. miqueta ara seguim Ja. amb aquestes dues últimes diapositives d'aquesta primera part introductòria. Resultats preliminars d'aquesta primera prospecció. Com ha dit l'Albert, s'han fet moltíssimes hores de prospecció i això és importantíssim poder fer aquesta feina perquè, fixeu, s'han obtingut molts registres d'ús,
d'espècies i varietats. Concretament, de varietats agrícoles tradicionals, per tant, allò que es cultivava, independentment de si eren fruites o horta, ha obtingut més de 800 registres. D'ornamentals n'ha obtingut més de 230 registres i d'espècies silvestres més de 126. Això és una quantitat d'informació increïble i que, a més, creiem que s'ha de poder ampliar a la fase que s'hagi de culminar l'any que ve, que després ho explicarem. Perdoneu que això ha saltat. Llavors, a partir d'aquests registres, un registre és una cita d'informació corresponent a una espècie o una varietat. Hi ha registres, com per exemple, després parlant de la col comuna, que és la que feia servir pel trinxat, en què han obtingut molts registres. Per tant, tots aquests registres, en quantes varietats es converteixen? Tenint en compte tota la informació documentada, creiem que cap a mitjans del segle XX, a la zona del Parc Natural de l'Alt Pirineu, el patrimoni agroecològic que hi havia era d'unes 350 varietats agrícoles tradicionals, de les quals ara mateix ja no han pogut recuperar 150. Aquestes 150, la immensa majoria són fruit de la prospecció feta ara i n'hi ha un petit grup que s'havien pogut anar conservant des de la prospecció de l'any 2006-2009. És molt important tenir en compte que aquest projecte, això amb el Marc ho hem parlat diferents vegades i s'ha de tenir molt present que les varietats tradicionals és un patrimoni viu. Una llavor és quelcom viu, que no la pots ficar en un calaix durant 10 anys i després voler-la plantar, perquè segurament aquella llavor no neixerà. Per tant, aquestes varietats que s'han recuperat, el que s'està treballant ara és per a futur poder fer una estratègia que permeti la conservació a llarg termini d'aquestes varietats en el si del parc natural, perquè no passi que allò que recuperem avui, demà ja torni a desaparèixer. Aleshores, l'Albert abans dir que havíem passat per uns 200 horts del Pallars, però ens en falta haver passat per uns quants més. I ja no amb la idea de fer una entrevista completa a les persones que porten aquell hort, sinó en base al llistat immens de varietats que ens han anat explicant els informants clau que hi havia al Pallars, quines són aquelles varietats que ens han dit però que encara no tenim. Amb això què podrem fer? Podrem arribar, calculem, a tenir unes 250 varietats de tradicionals d'horta, fruiters, varietats agrícoles tradicionals. Si originàriament s'estima que n'hi havia 350, doncs en podrem acabar tenint 250, que pel context on estem, déu-n'hi-do. Diguéssim dir que només n'haurem perdut 100. I amb les ornamentals tradicionals passa una miqueta el mateix, d'acord? Ara hem aconseguit documentar 70 de les 140 que estimàvem que hi havia i esperem poder arribar, gràcies a la prospecció dels horts de l'any que ve, fins a 110 varietats, d'acord? I en el cas de les silvestres no hi ha problema perquè la silvestre com a tal no desapareix, sinó que el que desapareix són els usos, per tant, simplement recuperant aquest coneixement associat ja es pot recuperar doncs, les silvestres. I ara, si sense allargar-nos més, que l'Albert ja ens hem allargat una miqueta més, podem passar a la part d'explicar quines són aquestes varietats, d'acord? Quines varietats han trobat d'hortes, cereals, llegums i fruites i quin és el seu estat de conservació i quins són els usos associats. Ara us explicarà la Jana, la companya que s'ha encarregat més d'aquesta part i veureu que hi ha unes varietats molt interessants i molt, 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 molt singulars. Gràcies a tots per la paciència. Bé, bon dia. Bueno, com ja heu vist amb el Marc, la càmera ens enfoca molt de prop. Ara us parlaré una mica de les diferents varietats tradicionals que hem anat trobant amb aquesta prospecció que s'ha fet durant aquest any. Com ja ha explicat el Marc, s'han registrat amb 806 registres d'ús. És a dir, diferents varietats o la mateixa que diferents informants ens han citat en algun moment. I com també ja ens acaba de dir el Marc, amb això més o menys podem estimar que cap a mitjans del segle XX hi havia unes 350 varietats tradicionals entre horta i fruiters diferents entre elles. Aleshores, què passa per això amb aquestes varietats? Quin és l'estat de conservació que trobem? La majoria d'aquestes varietats només s'han citat una sola vegada. I la majoria de les cites corresponen a varietats que avui en dia ja no es cultiven o que fins ara no hem pogut trobar. Com ha dit el Marc, encara ens queda part de la prospecció per fer i esperem trobar-ne almenys un bon grapat més.
Això què significa? Per una banda, significa que algunes varietats, com per exemple varietats de tomàquet, segurament es van anar seleccionant a cada casa per separat. I encara que, per exemple, la paraula, el terme tomata grossa se n'hagin parlat a moltes cases diferents, eren varietats diferents perquè cada casa l'havia anat seleccionant independentment. Per altra banda, també, què significa que moltes de les varietats només s'hagin citat una vegada, que hi ha molt coneixement que ja s'està perdent. Aquesta, segurament, aquesta prospecció l'haguessin fet fa 10, 15, 20 o 25 anys i moltes d'aquestes varietats haguessin estat citades diverses vegades. Aquí baix tenim alguns exemples de varietats que només ens han citat una vegada, però que per sort encara es conserven, que són la tomata bitxo, que com el seu nom indica, té una forma que ens recorda molt el que podria ser un pebrot, amb la mongeta de Parral groga, amb una mongeta per menjar tendre, d'un color molt groguenc, molt clar, un verd molt clar i molt suau de gust, i l'escarola de fulla ampla de la Rita i de la Mercè. Aleshores, d'aquestes, com també ja ens ha explicat el Marc, s'han recuperat unes 130 entrades d'horta i de llegums que equivalen més o menys a unes 100 varietats diferents. Per què? Perquè d'algunes d'aquestes entrades és molt probable, tot i que d'entrada es mantenen com a entrades separades, que es tractin de la mateixa varietat. A part, s'han localitzat més de 50 varietats d'arbres fruiters, que ara, juntament amb el Consell Comarcal, doncs, amb aquesta següent fase també és assegurar que tots aquells que no estiguin al viver de salvaguarda també es puguin conservar allà. De la mateixa forma que moltes només han estat citades per un sol informant, la gran majoria només es conserven ja en un sol hort. Per tant, això posa més de relleu aquest risc de desaparició que pateixen moltes d'aquestes varietats. Una banda pot tornar a ser perquè són varietats que ja havien sigut sempre només d'aquella casa, però també perquè molta gent, molts padrins i padrines, ens han deixat i cada cop es cultiven menys aquestes varietats tradicionals. Aquí podeu veure una foto que, tot i que no és la millor foto del món, és tot el material de llavors que vam portar una de les vegades del Pallars quan vam tornar aquí al col·lectiu Eixarcolant, estàvem organitzant-les. Aleshores, ara us faré una mica un repàs de quins han sigut els grans grups de varietats més representatius al Pallars, és a dir, que més ens han citat, que més es conserven encara avui en dia en alguns casos i que també fan referència a més usos quotidians que tradicionalment sempre havien estat molt presents en les dietes i en el dia a dia de les persones de l'Alt Pirineu. A la primera, més de 50 registres, és la col. I sobretot es deu aquesta col, la col comuna, col dels tocinos o col de ruc, que ja us han comentat el Marc i l'Albert, que és la col amb la que tradicionalment sempre s'havia fet la verdura aixafada o el que ara coneixem normalment com a trinxat. Aquesta col és una col que tradicionalment sempre s'havia plantat a les terres, als trossos, on llauraven però no regaven. Això es feia també perquè se'n feien grans cultius, grans extensions, ja que era la col, com un dels seus noms comuns indica, que es donava als tocinos de menjar. La característica d'aquesta col és que es fa molt gran, molt alta, i les seves fulles s'anaven agafant per donar de menjar als tocinos. Però un cop havia passat el fred, aquesta col fa un lluc petitó, no molt apretat, i era aquest lluc el que es fa servir per fer aquesta verdura aixafada al trinxat. I com molt bé han dit també l'Albert i el Marc, doncs avui en dia a restaurants i al llarg del Pirineu no trobem aquesta col com a base de fer aquest trinxat. Però tot i així és la col més preservada pels padrins i padrines i també podem dir que és la varietat en general més preservada, perquè sí que si els hi preguntes et diuen que si no fas el trinxat amb aquesta col no és l'autèntic trinxat. Aquí no, doncs també per posar aquesta de relleu la importància de recuperar aquestes varietats.
A la dreta podeu veure altres cols, que són tres tipus de cols de cabdell: la col de paperina, la col de lluc dret i la col de lluc pla o més aixafat, que són també cols que ens han citat diverses vegades, i aquestes sí que eren només o majoritàriament per consum humà i es plantaven als horts. Digues. Un incís, Jana. Se'm sent? Ah, sí, això que és sobre, com a curiositat, que la major part dels informants que ens han parlat d'aquesta col i de Sí, l'ús el nom de de la verdura trinxat aixafada, diuen segurament ens han que és dit més que de la del, Cerdanya el nom o aquest del fins i tot trinxat alguns és com un han nom arribat a nou dir que que se li ha posat, els han però que portat, tradicionalment més sempre se la li ha gent dit de verdura baix de aixafada. Barcelona. Només això. Després, el següent grup més representat per nombre de registres són les mongetes de tavella, és a dir, per menjar la tavella Sí, verda, sí. no el fesol sec. D'aquestes n'hem trobat ja un ventall més ampli de varietats, tot i que segurament la més citada és l'autèntica Perona, Perona Vella, que s'ha trobat en diverses cases. Tot i així, no es pot assegurar 100% que sigui la mateixa varietat sota aquest nom de Perona autèntica. En general, tots els tipus de mongeta per tavella s'havien consumit sempre de forma molt senzilla, com a verdura acompanyades de patates. Però sí que és important destacar que, per exemple, aquesta perona autèntica és molt més tendra que moltes de les perones convencionals que avui en dia comprem les llavors o el planter i podem sembrar als nostres horts. Aquesta perona pot estar ja molt granada i segueix sent gens fibrosa i molt bona de gust. Per tant, moltes d'aquestes varietats tradicionals també tenen característiques que potser avui en dia no són tan fàcils de trobar i que els aporten un gran potencial de tornar-les a fer servir i a ser, doncs, una diferenciació d'altres varietats més comunes. Aquí també teniu una foto de la mongeta mantega. La mongeta mantega és una mongeta que originàriament segurament prové de França, per la informació que ens han donat, però ja fa almenys tres generacions que en algunes cases, és a dir, els padrins d'avui en dia ja recorden que la seva padrina l'havia portat de França, i és una mongeta de mata baixa, que és molt groga també, i com pel seu nom també indica, tant el color com la textura. És una mongeta molt, molt tendra que quasi bé que es desfà a la boca. I després també un altre exemple de tavelles verdes de mata baixa amb més rodonetes en lloc de tavella plana, per exemplificar també una mica la diversitat d'aquestes varietats. Després també hem trobat molts registres de tomàquets. Els tomàquets normalment el que passava és que cada casa tenien dos o tres tipus de tomàquets, almenys un parell, i per això us deia abans també que quasi cada casa ens ha citat una tomata grossa. Però no podem estar segurs, també en part perquè moltes d'aquestes s'han perdut, de que siguin la mateixa varietat. Per exemple, per això tenim aquí a la foto de l'esquerra diferents varietats tradicionals de tomàquets que trobem a Bord de Felip, i com podreu veure hi ha una diversitat molt gran. Tenim d'esquerra a dreta amb la tomata rosa, després tenim la tomata quarantens, amb la tomata de pera grossa, la tomata de pera petita groga i la tomata negra. El tomàquet al Alt Pirineu tradicionalment sempre s'havia consumit sobretot per amanir, a finals d'estiu, que és l'època on allà és l'època més productiva del tomàquet, però òbviament també se n'havien fet sofregits i sobretot també conserves. La conserva per excel·lència tradicional de l'Alt Pirineu és la de tomàquet, per tal de poder disposar doncs, d'aquest sofregit o d'aquest tomàquet durant tot l'any, ja que els estius molts anys eren curts, sobretot temps enrere, i la collita de tomàquet no era durant un període molt llarg. A la dreta també trobeu una foto, un exemple de la tomata grossa
en aquest cas una tomata grossa d'Esterri d'Àneu, que veureu també que és un tomàquet molt ple, molt sucós i no pas un tomàquet buit. El quart grup de varietats més representatiu han sigut les carbasses. Quasi cada hort també es troben algun tipus de carbasses i aquí també és molt curiós i es veu que un mateix nom comú no sempre parla de la mateixa varietat, ja que la majoria de carbasses que s'han registrat a l'Alt Pirineu tenen el nom comú de carbassa del Rabequet, tot i que en aquest cas estem convençuts de que no totes són la mateixa varietat. Podeu veure primer la carbassa del Rabequet de la Teresa, a Surp. Després trobem la carbassa de Casa Mamonet, que sí que era una carbassa més diferenciada, més petitona i molt xata, amb una textura molt curiosa que no recorda directament a la textura de patata, però amb un gust molt i molt bo. I finalment tenim la carbassa del Rabequet del Cisco, que a més és una foto que ens van deixar fer d'una foto antiga de fa no molts anys, però que estan ja tots els nets contents de la carbassa gegant de l'avi Cisco. Els usos tradicionals d'aquestes carbasses, per una banda, s'havien plantat les carbasses també més grosses, els trossos, per tal de donar també com a aliment, com a engreix, els tocinos. I sobretot, amb l'ús de consum humà que més ens han citat d'aquesta carbassa, és que la posaven també a la vianda. La vianda és com tradicionalment a l'Alt Pirineu anomenen el que ara també coneixem més sovint com a escudella, que era el dinar per excel·lència del dia a dia a les cases de l'Alt Pirineu. Normalment era un caldo que feien on afegien molts dels derivats del tocino que feien a la matança, com la botifarra negra, el bull blanc i la cansalada, però també sempre amb verdures com la col, les patates i en molts casos aquestes carbasses. Després trobem també els fesols. Aquí hi ha els fesols que es menja el gra en sec o en molts casos també en collien una part quan encara no era sec del tot per menjar els primers dies després de la collita, tendre. Trobem aquí diferents tipus de fesol. El fesol de ganxet, que és un fesol blanc una mica allargadet. El fesol a farta pobre és lila o negre, que és una varietat molt característica, molt diferent a la majoria de fesols. És un fesol d'emparrà, és a dir, de mata alta, i a part de que el gra és d'un color lilós amb taques negres, fa una flor vermella molt bonica. Per últim, veiem també una plantació de fesol rodó de mata baixa, tot i que tampoc estem 100% segurs de que sempre era la mateixa varietat, en aquest cas és bastant probable perquè tota la informació etnobotànica associada és igual. Aquest fesol era el que majoritàriament es plantava a les terres, als trossos, en secà, i a més també molts informants ens han explicat que el fesol sempre era el que es plantava on la terra era més dolenta, als trossos, on hi havia menys terra, perquè és una planta molt resistent, molt ben adaptada i que en condicions bastant pobres, sense cap problema, ja creix i dona una alta productivitat. Això en gran part també, per això era gràcies a que bogaven, afamaven molt bé aquests trossos, és a dir, podien créixer les coses sense un cuidado molt especial, sense molt rec, sempre que hi havia anys que plovia més o menys, però perquè les terres eren molt nutritives, perquè m'hi portaven, per exemple, els ramats de cabres o ovelles perquè afamessin bé aquells trossos. Aquest fesol rodó de mata baixa, hi havia cases, depèn del gran que fossin, que en feien un, dos o quatre o cinc sacs, de tal manera que baixaven amb els animals de càrrega amb totes aquestes tavelles i les guardaven, i era una pràctica habitual als vespres d'hivern anar estavellant aquestes tavelles per tal d'anar netejant aquests fesols. Aquests fesols es menjaven guisats amb diferents coses i també és molt apreciat el seu caldo. Un dels plats més típics, tant per l'esmorzar
I pel sopar al Pirineu eren les sopes de pa de sègol. I aquestes sopes, molts, molts informants amb els quals hem parlat ens han dit que les més bones eren quan es feien amb el caldo de fesols. Després tenim els enciams. D'enciams també se n'han citat moltes varietats diferents. No tots es conserven encara avui en dia, però trobem, per exemple, l'enciam negre i l'enciam blanc, que en alguns casos ens han citat també la diferenciació de que poden ser de cassoleta o no, és a dir, que es fan més llargs o no. Aquests són l'enciam negre i l'enciam blanc del Joan, que ell també els diu l'enciam que s'acabdella sol. Després veiem a la dreta una foto de l'enciam orella de ruc, en aquest cas ja espigat. No vam tenir la sort d'aquest any poder-lo veure en el moment òptim de collita, però l'enciam orella de ruc també és un enciam citat per diversos informants, tot i que només es conserva en un hort que haguem trobat de moment, i és un enciam també molt apreciat i molt ben recordat pels seus matisos de gust. Els enciams, sobretot per amanida, com també avui en dia, però és això, no? La importància d'aquesta varietat, tant de textures com de gustos, com també de temporalitat, per tal de poder diversificar les dietes també que tenim avui en dia. Entrant en fruiters, les pomes han sigut les fruites més citades, tot i així també molts informants ja no recorden els noms de les diverses varietats de pomes. Algunes de les que s'han citat més són, per exemple, la poma del ciri, la poma verd donzella i la poma cuatorta. Usos associats a les pomes, sobretot també per menjar en fresc, com a fruita, però el que era molt important era que les pomes es guardessin bastant temps. Per exemple, la poma del ciri, molts informants ens han dit que era una poma que aguantava molt bé al llarg de l'hivern. Les guardaven, a vegades colgades de palla, i això feia doncs, que durant bastants mesos, un cop havies fet la collita, encara podies gaudir d'aquestes pomes. En alguns casos ens han parlat fins i tot de mig any més tard. Les trumfes o patates també és un cas excepcional, aquestes patates que esteu veient ara mateix en la pantalla, perquè és una varietat de la trumfa blanca que, tot i que ha estat citada per molts informants, només l'hem trobat conservada, que encara avui en dia la planten en una casa, i és una patata d'abans de la guerra. És a dir, és una varietat de patata que han estat conservant durant moltíssims anys i, tot i que segurament s'ha perdut per no ser tan productiva, perquè és una varietat que es caracteritza per tenir molts ulls i, per tant, pot costar més de pelar, tant a Casa Guardabosc, on encara la conserven, com tots els altres informants, afirmen que era una patata molt bona, més bona que les que es planten avui en dia, que es podia fer amb tot tipus de preparacions i que sempre quedava bé. I, per tant, doncs, és una patata també molt interessant a recuperar i a no deixar perdre, perquè potser realment aquesta petita plantació en una casa és l'únic que queda. Després trobem també les peres. Les peres també, hi ha hagut una pera que ha sigut la més citada sense cap mena de dubte, que és la pera de Cardós o pera d'olla, també n'hi diuen en alguns casos, que és una pera que es consumeix cuita, és una pera que és molt dura per menjar com a fruita, però s'ha consumit sempre tradicionalment cuita, amb una característica és que quan la cous, quan ja està feta de dins, adquireix també un to rosat, i és una pera que s'havia fet servir per posar en els estofats de pollastre o de conill, per exemple, per festa major, quan es menjava el pollastre, però que també es menjava, per exemple, es feia bullir i després amb una mica de sucre i fins i tot cremat amb una mica de ron, era un postre que a vegades, doncs, en ocasions normalment també més especials,
agradava molt i alguns dels padrins i padrines us recorden que quasi els cau la bava. Tot i així, hi havia molts altres tipus de peres. Aquí, per exemple, us mostrem la pera del cor gelat i també la pera de la Rosario de Gavàs, que és una pera també vermellosa de fora, bastant gran i molt bona. Després hi ha hagut altres grans grups que han tingut més de 20 registres i que també eren molt importants per la vida tradicional i el consum d'aliments al Pallars. Trobem primer el sègol, que anomenaven del sègol, que era el tipus de cereal de blat més plantat sobretot a la part més nord, a la part més alta de l'Alt Pirineu, però a la major part d'aquest Alt Pirineu. Creixia millor que el forment, que el que avui en dia en diem blat, i per això també era el més plantat. Era el que donaven a les bèsties, però també era amb el que feien el pa del dia a dia. Hem trobat de tot. Hi ha gent que troba a faltar el pa de sègol, altres que estan molt contents de poder menjar pa blanc, perquè el pa de sègol era un pa moreno. Però tot i així, quasi tothom coincideix que el pa de sègol era el millor per fer les sopes de pa. Que potser per menjar en fresc, com que molts era el que tenien cada dia, doncs anhelaven aquest pa blanc de blat, però que les sopes sí que no valen res si no estan fetes amb aquest pa de sègol, i és una cosa també doncs, que manifesten que troben a faltar ara que no es fa aquest pa de sègol en algun moment. Perquè abans, a l'Alt Pirineu, no, associat a aquesta elaboració del pa, cada poble tenia menys molí i forn, i doncs cada família es feia el pa, normalment feien grans fornades, a més, el ser un pa tupit, aguantava molt temps, per tant ja feien pa ben gros que els durava una o dues setmanes. Després trobem també les escaroles. D'escaroles n'hem trobat de diferents varietats. Per exemple, una de les més citades és l'escarola de cabell d'àngel, que és la que podeu veure també aquí a la foto. I l'escarola és molt important sobretot per l'alimentació a l'hivern. Molts vespres, un dels acompanyaments típics era l'amanides d'escarola. Aquestes escaroles majoritàriament, bueno, com ha dit el Marc, es planten a final de maig, de mai, perquè llavors no s'empulla mai. I molt sovint també en cases, sobretot als pobles més freds, el que feien, a part de capdallar-la, perquè el centre quedés més blanc i més tendre, era cobrir-les de fulles, de males herbes, per tal de protegir-les més del fred. Finalment, també hi ha les remolatxes. Les remolatxes eren remolatxes blanques, molt més grosses del que estem habituats avui en dia. De moment no hem pogut recuperar aquesta remolatxa i per això tampoc en tenim fotografia. I eren remolatxes destinades al consum dels tocinos, al consum dels animals, no al consum humà. Per tant, eren remolatxes que es plantaven a les terres, als trossos, i, com he dit, es podien fer molt grans i es donaven tant crues com cuites als tocinos per al seu engreix. Altres varietats que han tingut menys de 10 registres, però que tot i així creiem important destacar, és, per exemple, l'api. D'api se n'han trobat també a diverses cases encara, i igual que l'escarola, doncs era un bon aliment per amanir a l'hivern i a altres èpoques de l'any. El que s'ha fet tradicionalment sempre quan s'ha cultivat l'api als horts és que a l'hivern el colgaven de terra de tal forma que només sortien les fulles de la punta, i això, a part de protegir-lo, feia que la tija quedés ben blanca i tendra. Després trobem també les maduixes. Aquí podeu veure dos varietats de maduixa de Boldís Sobirà, la grossa i la petita, que podreu veure que són realment molt diferents en tamany i també en forma, ja que la petita és molt xata. I les maduixes també són una varietat que es manté a molts dels horts, ja que ella mateixa es va reproduint. I molta gent, molts padrins, doncs simplement la tenen en algun dels marges dels horts
i avui en dia doncs, deixen que vagi fent. Tot i que antigament fins i tot havien arrencat les maduixeres i tornar-les a plantar després d'haver bogat la terra. També és una de les fruites així pels nens i així que tradicionalment, doncs, quasi com la llaminadura, no? Juntament també amb els gerds que collien al bosc, doncs, agradava molt. Les bledes també és una verdura que en algunes cases ens han dit que no es feia gaire, però en moltes d'altres sí que tenen varietats tradicionals de bleda que han cultivat tota la vida. I amb la bleda també doncs, era una mica equivalent a la col en molts casos. Igual que es feia la verdura aixafada de col, doncs en moltes cases ho alternaven amb verdura aixafada de bleda, que normalment la de bleda es combinava amb ceba, mentre que la de col es combinava amb all. Finalment també teniu aquí dos varietats de prinyons, que també han estat molt citats i també encara en queden diversos exemplars. Normalment, molts dels prinyons rodonets de color morat eren anomenats cascabellicos. Tot i així, hi havia moltes varietats diferents de prinyons que variaven sobretot en si eren rodons o més allargats i si eren morats o com aquests altres d'un color més groc ataronjat quan són ben madurs. Amb aquests prinyons es menjaven tant en fresc i també era molt tradicional assecar-los i després fer-los servir com ara fiquem panses o prunes seques en alguns estofats o en altres tipus de plats, doncs fer servir aquests prinyons. Bé, aleshores, amb tot això, com ha dit el Marc, com ha dit l'Albert i com us he comentat al principi, moltes d'aquestes varietats, que no són les úniques que hem trobat, és a dir, aquí us he explicat els grups més representatius, moltes d'aquestes estan en risc de desaparèixer perquè només queda una o dos padrins o padrines que estiguin conservant aquestes llavors, que com ha dit el Marc, no són coses que puguem guardar en un calaix i 10, 15, 20 anys després, ai, mira, hem trobat aquestes llavors, anem a plantar mongetes, anem a plantar enciams, perquè perden la viabilitat. Per tant, cal que cada X anys, depèn de les varietats, es tornin a replantar i es renovi aquest material, aquestes llavors. Per això és molt important que hi hagi un banc de llavors on es conservin aquestes varietats. Per què? Tant per si aquests padrins i padrines moren i més endavant pel seu valor o per les seves oportunitats econòmiques, incloure-les avui en dia, les volem recuperar, puguem. També perquè a tots ens passa que a vegades ens despistem, hi ha accidents i ens hem trobat també casos reals amb informants que tenien alguna varietat que apreciaven molt i un any per X motius van perdre aquella varietat. Doncs si aquestes varietats les tenim preservades en un banc de llavors, aquesta gent podria tornar a recuperar aquesta varietat que potser originàriament venia de casa seva, però que per algun motiu han perdut. Com ha dit també el Marc, esperem trobar-ne encara més, però del que hem trobat més, tenim més entrades al banc, són sobretot mongetes i fesols, també cols, tomàquets, carbasses, enciams, carbassons i escaroles. Per exemple, aquestes 15 cols, però, no vol dir que haguem recuperat 15 varietats diferents de col. És a dir, d'aquestes 15 varietats, segurament, en aquest cas, més exagerat que amb altres tipus d'hortalisses, més o menys la meitat corresponen a diferents entrades de col comuna o col dels tocinos. En canvi, potser enciams o carbassons sí que tots són varietats diferents, ja que cada casa tenia una mica més de varietat i en si i també n'hem pogut recuperar doncs més varietat. Aquí, per exemple, podeu veure a la Juanita molt contenta, tot i que es veu una mica petit, si podeu apreciar amb les seves ampolles de granini plenes de diferents tipus de fesols. I també doncs, una mica de comparació no?, d'aquestes varietats que hi ha diferents tipus d'enciams, de carbassons i de tots els tipus de varietats.
Ara, a continuació, venen unes quantes diapositives que mostren totes les entrades que tenim al banc de llavors fins ara i el seu origen. Les passaré molt ràpid perquè, simplement... Perdona. Digueu. Hola. Pot ser que es vegi la pantalla en blanc, però almenys jo no la veig. Nosaltres la veiem. Potser és el meu ordinador, no ho sé. Algú més no ho veu? Marc, Albert... No, vale, jo també, sí. Ah, vale, perdó, doncs no sé cosa meva, merci. No, això va ser un problema de configuració del teu ordinador, perquè en principi va vale. Correcte. Jo sortim i tornem a entrar, ho has pogut veure. Perfecte. Vale. Bueno, una cosa, el tema de preguntes haurem d'intentar ficar-lo cap al final, eh? Quan comencem el debat, llavors hi haurà un torn de preguntes i podeu comentar qualsevol cosa. Vull dir que ara és millor que anem seguint les presentacions i després ja hi haurà aquest torn. I vull dir que aneu-vos a apuntar les preguntes que tingueu. Doncs ara passaré molt ràpid aquestes diapositives que us les hem posat sobretot perquè després pugueu consultar si algú li interessa i veure també el que hi ha, però... No cal ara que entrem en detall de repassar totes les entrades del banc de llavors. Com veureu, sempre hi ha un codi. És molt important tenir molt ben organitzat totes les entrades, el nom popular d'aquella espècie, el nom de la varietat i també l'origen. En realitat, a la nostra base de dades també tenim més informació associada, però aquestes són com les més bàsiques, importants a tenir en compte. També, si em deixes, Jana, un incís. Penseu que d'aquestes varietats, aquestes diferents entrades, per exemple, de col de ruc que comentava la Jana que teníem, és molt important mantenir-les com a entrades separades, perquè ara mateix no podem saber si la col de ruc d'Escàs, d'Esterri o de Lladorre, que s'han mantingut segurament separades i cultivades de forma independent durant més de 50-60 anys, són prou iguals o prou diferents com per poder-les ajuntar. Per tant, tot i que el nom sigui el mateix, segurament d'aquestes col de rucs podríem identificar-ne, si ho voleu, si em permeteu l'expressió, moltes subvarietats que, per tant, tenen diferents condicions d'adaptació al terreny molt diverses. I al final, aquestes varietats tradicionals, més enllà de l'interès patrimonial, gastronòmic, també tenen un interès molt important, que és l'adaptació al territori. Per exemple, amb les cols, doncs es posa al manifest i amb altres varietats també. No, exacte, s'ha de tenir també molt present que dins el territori de l'Alt Pirineu i tota la seva zona d'influència doncs és molt àmplia i trobem amb climes ja i condicions també del sol molt diferents. No té res a veure més la part baixa de Sarroca de Baén amb la part més alta d'Àreu, per exemple, a nivell climàtic i de condicions. I una mica també cap on apuntava ara el Marc i que ja també explicat a la introducció, tot això per què ho fem? És a dir, per què estem dedicant esforços no només a conèixer aquest coneixement, aquests usos tradicionals d'aquestes varietats, sinó que més... fem l'esforç de recuperar aquestes llavors, de plantar-les cada 3 anys per tal de que aquestes no es perdin. Per una banda, perquè també avui en dia són una font de diversificació de la dieta, molt important. Avui en dia el 90% de la població s'alimenta només de 30 varietats de vegetals. Però n'hi ha moltíssimes més. Mireu que només aquí al Pallars n'han sortit moltes. Aquí a Catalunya segur que n'hi ha més de 1.000 i per tant podríem diversificar molt més la dieta. Això també lligat amb temes de sostenibilitat. Avui en dia amb la globalització estem acostumats que tot l'any als supermercats tenim aliments de tot tipus i de tot tipus d'orígens també. Però ara aquesta època doncs els tomàquets hi ha algun queda perquè aquest any ha fet molt bo. Però ja no en trobem els horts, ni pebrots, ni albergínies. Aleshores, ara què toca menjar? Doncs cols, carbasses, però clar, si jo cada dia he de menjar la mateixa col,
potser a la setmana ja m'he cansat. En canvi, si aquesta col, en lloc de tenir-ne una varietat, tinc 10 varietats diferents de col o 20 i totes tenen els seus matisos de gust, de textura, doncs això també em dona una possibilitat de diversificar molt aquestes dietes. A part, com ara deia el Marc, són espècies molt adaptades al territori. Són espècies i varietats que han crescut des de fa segles, segurament en alguns casos, en aquell territori i que, per tant, s'han adaptat molt bé. I això també les fa més resilients al canvi climàtic que pugui venir. Més resilients als canvis que vagin, que ja passen molts ara, no? Molts informants també ens deien, no, és que abans no feia tanta calor, abans plovia més regular, a més aquest any ha sigut un any de molt poca precipitació al Pallars. Doncs tot i així, moltes d'aquestes espècies i varietats creixen sense cap problema. També alguns informants, no, ens comentaven, oh, és que ha vingut un veí i diu, oh, és que aquestes tomaqueres venen molt tard, no sé què, però que va passar el mateix veí 2 mesos més tard i era, ostres, sí que estan maques les teves tomaqueres, no s'empesten tant, fan molts més tomàquets. Doncs també això passa, no?, de que varietats que tu compres amb grans empreses que només fan alguns tipus no estan tan adaptades a aquest territori. I també, com han comentat al principi, és molt important també per preservar aquesta agrobiodiversitat de totes aquestes varietats i també la biodiversitat associada a aquests horts i aquestes varietats. Finalment, per què també és important? Doncs per conservar tots aquests usos etnobotànics associats. Aquesta col comuna, aquesta col dels tocinos, el seu lluc és important, per una banda, per poder seguir fent la verdura aixafada de tota la vida i, per altra banda, també per aprofitar aquests matisos que tenen aquestes varietats com a una oportunitat d'innovació, de reinventar plats tradicionals, adaptar-los a dia d'avui i també, doncs, no, deixar la imaginació córrer, que avui en dia amb la cuina es fan virgueries. I amb això una mica acabem la part de varietats d'horta i de fruiters, tot i que amb fruiters no, tampoc hi hem dedicat amb la majoria dels nostres esforços. I ara la Karin us parlarà de les varietats ornamentals. Bon dia a tothom. Bueno, pues us parlaré, passem una mica, ens quedem a l'àmbit dels pobles i sortim una mica dels horts o ens fiquem una mica als marges dels horts, al davant de les cases i mirarem una miqueta la informació que hem recuperat d'ornamentals. Hem pensat que era, bueno, que era molt important parlar d'ornamentals perquè és un àmbit que s'ha tractat molt poc. Moltes vegades quan parlem de biodiversitat cultivada, pues ens centrem molt en el que són els cultius d'horts i de les terres, però ens oblidem moltes vegades d'aquestes plantes que creixen o que estan cultivades al voltant de les cases, al davant dels pobles. I bueno, pues hem recuperat, quan hem començat a preguntar a la gent, ens hem adonat que hi havia molta, molta informació. De fet, d'entrades n'hem trobat més de 230, tot i que possiblement n'hi hauria molta més a recuperar. Calculem que a mitjans del segle XX teníem unes 120 espècies i varietats que estaven emprades amb finalitats ornamentals, i això sense comptar les diferències, o sigui, en realitat són moltes més varietats. Per exemple, quan parlem del cascall, doncs tenim cascalls de diferents colors, de flor simple, de flor doble. Tot això multiplica les varietats que estan cultivades o que s'han cultivat. Nosaltres calculem que hem recuperat més de 30 varietats i queda pendent, és veritat, bona part de la prospecció, perquè el període de floració i de recuperació de llavors de les ornamentals és relativament curt i amb el context sanitari del Covid, pues, moltes coses han quedat una mica pendent per l'any que ve. Aquí veieu, pues, algunes fotos de plantes que hem anat descobrint o redescobrint visitant els horts i les cases dels Pallars. Els noms ja veureu, aniré parlant una mica més enllà, cada informant una mica
si bé hi ha noms que es repeteixen, per exemple, amb les aranyes, tothom ens parla de les aranyes, però després quan comencem a investigar una miqueta, pues, sota el nom d'aranyes, pues, com a mínim hi ha tres plantes diferents. Amb les espores ens passa el mateix. De fet, molta gent les espores li diuen aranyes. I les semprevives també, és una planta que és un nom una mica... Cada informant tenia la sempreviva, però després ens adonem que d'una casa a l'altra o d'un poble a l'altre, pues, la planta que es defineix sota el terme de sempreviva és diferent. Bueno, com us deia abans, pues les ornamentals es troben al davant dels horts o davant de les cases. Moltes d'elles pues, només les hem trobat en un únic hort. O sigui, aquí ens trobem en la mateixa problemàtica. Tenim la sort que les... bueno, en general són dones que cultiven aquestes flors. Moltes vegades les que ho mantenen una diversitat molt gran. O sigui, no... Quan trobem algú que manté les ornamentals tradicionals, en general, aquesta persona, el seu propi hort, el que té al davant de casa, és un tresor, perquè aquí no tenim una varietat, sinó que en tenim fàcilment 10, 15 o més. El que passa és que cada vegada hi ha menys cases que mantenen aquestes plantes i ens trobem, malauradament, en pobles on veiem més petúnies que aranyes o que rosers. I... el fet que tots aquests horts i aquestes plantes estiguin cultivades per gent gran augmenta el risc de desaparició. També està lligat al fet que moltes d'aquestes plantes les cuiden i les cuiden molt bé, però es ressembren soles. No hi ha com en el cas de les varietats cultivades d'hort, en general, per molt poques plantes recullen les llavors. El que fan és entretenir el terreny, adobar-lo, treure les males herbes, però la majoria d'elles o són plantes perennes o es ressembren soles, amb el qual cada vegada que desapareix una persona d'aquestes, desapareixen totes les varietats. És molt interessant la presència d'aquestes ornamentals als horts del Pirineu. Bueno, conformen el paisatge. És una mica el lligam entre el que serien els espais naturals i els espais cultivats. És un grup de plantes que s'han cultivat pel plaer, perquè no tenen un paper, no tenen un paper essencial en l'economia, diguéssim, o en l'aportació d'aliment, evidentment. Però tenen un paper molt important a nivell cultural, en l'aspecte que tenen els pobles. O sigui, si ens imaginem els pobles del Pallars o de l'Alt Pirineu a l'estiu o a la primavera sense les plantes, ens canviaríem completament el paisatge. I també conformen molt com són els horts. Els horts del Pallars tradicionals mantenen aquesta estructura de quadrats on cultiven les plantes en juntes i hi ha una barreja increïble entre les ornamentals i les varietats agrícoles cultivades. I de fet, no, moltes vegades és una cosa que la gent ha anat mantenint d'una manera tradicional sense reflexionar-ho, però aquestes plantes tenen un paper molt important en el manteniment de tota la biodiversitat, tenen un paper molt important en la pol·linització. També hi ha tot un ecosistema que es crea al voltant d'aquestes plantes que és molt important mantenir. I és molt difícil al Pallars de parlar dels horts sense parlar de les ornamentals, perquè com veureu en les fotografies, tot va molt entrelligat. Aquí teniu un altre exemple pues, d'horts on veieu que no es diferencien quan es planten en els horts o ben bé els espais, moltes vegades entre el que és una planta, com aquí tenim unes, em sembla que eren unes carbasses, tenim uns porros i al costat unes roses místiques. Aquestes ornamentals també pues, els trobem al davant de les cases i als carrers. Algunes estan una mica en terra de ningú i creixen soles, com són les malves marineres, altres són els rosers. Els rosers, tenim uns rosers que deuen tenir una edat que incalculable. Tenen uns troncs molt grans,
s'han anat multiplicant i és veritat que s'han anat passant, són plantes que s'han anat passant una miqueta de manera familiar, de família en família. No és estrany veure una padrina que ens explica que aquestes plantes les ha portat del seu poble quan s'ha casat i que ha vingut a viure aquí, ha portat les plantes, ha portat les... I és una mica un a nivell cultural, una mica és el seu tros de poble de naixement que la gent s'anava emportat amb ell quan es canviaven de casa i anant enriquint el lloc on arribaven. La varietat d'ornamentals que tenim al Pallars també té un, bueno, té un vessant cultural, que tenim una diversitat de noms populars que és increïble, que és una riquesa, però també és veritat que ens ha dificultat una mica la feina, perquè quan anem a visitar els padrins o les padrines i que ens expliquen, ai, i les setembres, i algú ens fa una descripció molt bona de les setembres, o inclús tenim la sort de poder veure les florides, i després, uns dies després, anem a veure una altra persona i ens fa una descripció totalment diferent de les setembres. O quan hem hagut de fer una feina una miqueta de veure quines són les setembres de la Rita, quines són les setembres de la Teresa, i ara una miqueta per catalogar-les. Tots aquests noms són molt vàlids i tenen un interès molt gran, però és veritat que per poder fer un estudi una mica de les plantes, doncs hem hagut de tornar enrere i d'utilitzar els noms científics per saber una miqueta de quina planta estem parlant. Malgrat tot això, ens han quedat molts registres de plantes que no li hem pogut assignar de moment cap nom científic i no, amb el qual són varietats que no sabem si de moment nosaltres no hem sabut classificar-les o si realment són plantes que per les quals no, bueno, no existeix una classificació. D'aquestes en tenim més de 20 registres de plantes que els hem dit desconeguda 1, 2, 3, 4... I algunes és estrany perquè no sempre correspon al fet que siguin desconegudes amb un ús poc present. Per exemple, les plantes que veieu a l'esquerra, la majoria de gent, quasi ningú tenia nom per a aquestes plantes, es troben en molts llocs, però tothom diu, ai sí, sempre estan aquí, creixen soles, són molt boniques, però no tenen nom. I aquest tipus de reflexions ens l'hem trobat amb moltes plantes. Malgrat aquestes limitacions, doncs hem pogut catalogar i recuperar més de 30 espècies i varietats, sense el que us deia abans, sense comptar les diferències de color, de tipus de flors, etc. Far una mica com ha fet la Jana, us repassaré una mica les ornamentals més representatives que ens hem trobat. En hi ha moltíssimes més, però hem hagut de fer una selecció per aquesta presentació. La que és més citada, sense cap mena de dubte, són els rosers i, a més, són els que tenen una presència realment, sobretot als carrers dels pobles, més destacada perquè per la seva bellesa, per la seva grandària, per la variabilitat també. Jo crec que no hi ha cap poble que tingui els mateixos rosers, o sigui, sí que hi ha uns rosers que es repeteixen, que és el roser dels ulls, el que li diuen el roser dels ulls, que és un roser de fulla de flor molt simple, d'uns 5 pètals que tenen uns colors blanc o roja, que és un roser que es feia servir, que s'assecaven els pètals i se'ns feia unes maceracions que la gent feia servir pel mal dels ulls. Per això s'ha quedat el nom de roser dels ulls. Però també tenim altres rosers com el roser de barrera, que era un roser més espinós que es feia servir per fer de barrera entre diferents espais. Però la majoria dels rosers també tenien un ús simplement ornamental. Segueixen creixent als carrers i ocupant un espai molt destacat. Un altre que tenim que tenim representat amb bastants or són el que li diuen les setembres, tot i que setembres els diuen altres flors també, per exemple, hem trobat gent que ens ha parlat de les crisantems, diguin-li setembres o octubreres. És un nom una miqueta que per les flors que floreixen a final d'estiu, al mes d'agost, setembre, hi ha més varietats que tenen el nom de setembre. Però les que més ens han citat com a setembres són unes que es diuen flocs,
que al principi el primer informant que ens va dir no, també li dic flocs. Nosaltres vam interpretar flocs com el floc de neu, una mica per l'aspecte de les flors. Després és veritat que té una certa semblància fonèticament amb el nom científic, amb el qual ens hem quedat una mica així que no sabem si flocs té una relació amb potser la semblança amb un floc de neu o si simplement és una interpretació fonètica del nom en llatí. Aquestes plantes creixen molt altes, poden arribar quasi al metre d'alçada, floreixen a partir del mes d'agost, fins a agost, setembre, fins que comenci a fer fred. I el que sol fer la gent és que quan es comencen a secar, quan a l'hivern estan seca, es tallen bé, s'adoba bé el lloc on creixen i tornen a sortir soles l'any següent. Aquí tenim l'exemple a les bordes de Cuenca, que és un lloc per les flors, que és un lloc meravellós, on tenim tots aquests flocs, aquestes setembres que creixien al davant de la casa. De flocs en tenim de molts colors, sobretot són colors pàl·lids, roses, blancs, a diferents tonalitats. Les altres ornamentals que estan molt representades també són els cascalls. Els cascalls en trobem en quasi tots els horts que es mantenen una mica tradicionals al Pirineu i al Pallars, sobretot on hem mirat més. N'hi ha de flors simples, de flors dobles, en trobem de colors blancs, de colors lilas, colors fúcsies, vermells. També són unes plantes que se sembren sola als marges dels horts, però que els hortolans pues, cuiden una miqueta, no? Es manté una mica l'espai on creixen, perquè són unes plantes molt, molt, molt maques. També tenien, aquí s'estan lligant una mica l'aspecte ornamental amb els usos de la planta. És una planta que s'havia fet servir, tenia un ús lúdic. La llavor seca, o sigui, la branca seca, com veieu en la imatge central, quan s'assequen la llavors, i quan la mouem, pues, se senten les llavors que es mouen i s'havien fet servir de sonets pels nens petits. I també tenia la llavor macerada amb aigua o simplement menjada tal qual s'utilitzava pel mal de queixal o per calmar els dolors. Inclús hi ha gent que ens havia explicat que abans, quan no hi havia medicina, no hi havia morfines, pues, la gent que tenien càncers, que tenien alguna cosa, pues, és el substitut que tenien a la morfina per alleujar el dolor. ¿Vale? Hi ha una varietat a l'Alt Pirineu de cascalls que jo crec que només amb els cascalls podríem escriure un llibre sencer. De tamanys, la imatge de l'esquerra que veieu són les llavors de cascalls que hem recollit en un metre quadrat a Boldís Sobirà. O sigui, només en aquest lloc hi havia una varietat de cascalls que creixia, que era una cosa increïble. Una altra planta que és molt present, a més és una planta que creix tal com els roses, a vegades és més discreta, però creix molt als carrers dels pobles, que és la malva marinera, que també, segons les persones, li diuen malves marineres, malves reines, marineres, que és l'alcea rosea. És una planta que es pot sembrar, però que si la deixem a lloc es resembra sola any rere any. En tenim de flors simples, de flors dobles, de colors clars com el blanc o els roses, també en tenim de vermells. Les trobem als carrers, també les trobem als horts, però és veritat que al Pirineu sobretot les hem trobat als carrers i al davant de les cases. Tenim el clàssic clavell de moro, que al principi quasi que estàvem fent les prospeccions i parlant amb la gent i quasi no demanàvem per ell, perquè com que està a tot arreu i estem tan acostumats a veure'l, ja forma part del paisatge. Però no l'hem d'oblidar perquè a més n'hi ha moltes varietats. Tant de colors, que van del groc clar, quasi blanc, fins a tons marronosos,
de flors molt simples a flors molt dobles, de tamany, n'hi ha uns que creixen molt xics, com diuen, molt arran de terra, i uns altres que són molt alts. És de les poques plantes ornamentals que sí que aquestes, cada any la gent sol recollir les llavors i resembrar-les a la primavera, i normalment es sembran, és veritat, en recipients, perquè és una planta que creix molt, bastant ràpidament, i a la primavera, durant tot l'estiu i la primavera, podem tenir la flor. El clavell de moro és de les poques ornamentals, possiblement, que sistemàticament es recullen les llavors. Una altra planta que és un ornamental, i molta gent ens ha parlat del liri blanc, i ens ha dit, abans hi havia els liri blancs, però l'hem perdut. No està perdut del tot, perquè encara hem trobat uns quants informants que el conserven, però és veritat que és una planta que tothom tenia, que s'havia utilitzat molt per portar als cementiris, si de fet creix al davant de les cases o al marge dels horts, però també es feia créixer en torretes, en recipients, per portar als cementiris. També s'utilitzava per decorar també les esglésies en moment de Setmana Santa. I és una d'aquestes plantes que molta gent es pensa que l'han perdut, que ja no es cultiva, quan encara hi és. Però l'hem de cuidar i l'hem de mantenir, perquè és, efectivament no queda tants llocs on es cultiva. Aquí tenim, bueno, les aranyes, però no són totes les mateixes. A l'esquerra teniu les aranyes que molta gent els diuen espueles, i a la dreta teniu unes altres que són, bueno, a l'esquerra seria el delfinium, i a la dreta la nigella damascena. Són dos tipus de plantes que tenen les dues unes fulles molt fines, molt aèries, que donen molta alçada als massius de flors. Fan una flor, les dues, molt delicades, i de fet la gent moltes vegades els diuen els mateixos noms, quan són dues plantes diferents. Les de l'esquerra, les espueles, fan una flor una mica delicada en forma de trompeta, en tenim de blanques, de liles, de roses, i les aranyes també més o menys són els mateixos colors. Són plantes que es poden propagar de llavor, però també es solen resembrar soles als llocs on estan cultivades. Totes aquestes plantes, jo crec que seria molt interessant que la gent de l'Alt Pirineu se les reapropriï, que els ajuntaments, pues, potser en lloc de plantar petúnies, en lloc de plantar coses així, pues, tornem una miqueta a cultivar aquestes plantes, que a més necessiten molt menys cuidar-los que altres plantes que hem importat des de fora. Són plantes que es desenvolupen molt bé en l'àmbit, que estan molt ben adaptades, que s'han anat transmitint de generació en generació, i que seria una pena que es vagi, que es perdessin. Quan parlem d'ornamentals, moltes vegades la frontera entre l'ornamental i les plantes medicinals és una frontera molt minsa. Moltes plantes que tenen un ús medicinal estan cultivades també pel seu aspecte. I bueno, ja ho hem vist amb el cascall. Passa el mateix amb la camomilla o camomilla borda, que utilitzaven sobretot pel bestiar, quan el bestiar tenia mal de panxa, que es cultiva, que es troba en els marges de molts horts. Però com la camomilla o la camomilla borda, pues, també tenim les sàlvies, tenim les mentes, tenim moltes altres plantes ornamentals i amb un ús medicinal que es segueixen cultivant i que són interessants. Són plantes perennes que com a ornamental també tenen molt interès. Un altre grup de plantes que han estat una mica menys citades, però que apareixen en molts horts, són les roses místiques, les zínies. En trobem aquí un altre cop de moltes variacions, tant a nivell de colors, de nombre de pètals, si són simples o si són dobles. I les trobem sobretot al marge dels horts o al davant de les cases. Los coronados, la paraula coronados, molta gent també la utilitza per referir-se als crisantems.
O sigui, hi ha una mateixa paraula, també, aquí en aquest cas també s'utilitza per referir-se a dos plantes diferents. I el nom d'aquests coronaros que hem trobat, per exemple, a Cassibrós, a Areu, a Cuenca, amb una varietat tant de forma de pètal, si mireu el de l'esquerra de Cassibrós, té un pètal molt delicat, amb forma de, com d'unes petites fletxes, són bastant diferents dels que podem trobar a Areu o encara a Cuenca. Són plantes que formen unes mates bastant espesses, floreixen durant quasi tot l'estiu, començant sí, durant tot l'estiu i fins inclús entrat el mes de setembre. Els pensament, tothom, bueno, tothom els coneix, també en trobem molts a l'Alt Pirineu. De pensament n'hi ha que són perennes, n'hi ha que són anuals, la majoria es cultiven més com mevis anuals. Són plantes petitones, però que tenen el seu espai com a plantar una mica rastreta, pues que són interessants. Són d'aquestes plantes que segueixen plantant també als pobles, que també els ajuntaments és veritat que en planten, però moltes vegades fem venir plantar de fora, quan aquí tenim unes varietats que estan molt adaptades amb la climatologia del Pallars i que seria interessant, potser, en lloc d'anar a comprar pensaments de varietats que trobem a tot arreu, aprofitar-les, la variabilitat enorme que tenim al Pallars, tant a nivell de colors com de tamany també de colors. El lupinus, no l'hem trobat en tants horts. Aquest moltes vegades ens ha explicat que havia vingut de França. En trobem també de colors, són colors en aquest cas més viu, més llamatius. És una planta molt alta, fa una llavor que també, això no s'utilitza al Pallars, però és un fet, una cosa interessant, que la llavor del lupin és comestible, i és una planta també que es ressembra sola any rere any. Totes aquestes plantes, realment la gent del Pallars ha anat seleccionant les flors que viuen, que s'adapten bé al clima i que creixen amb que any rere any es van replantant i o ressembrant florals o tornant a sortir a partir del tubercle, segons el tipus de planta. I en aquest cas, un cas d'adaptació particular és la dàlia groga que hem trobat. Molta gent tenen dàlies, ens diuen que el que normalment es fa amb la dàlia és que el bulb es treu del terra, perquè el Pallar no resisteix als hiverns del Pallar i es tornen a plantar a la primavera. Però en el cas del dàlia groga estem al davant d'una planta que està molt ben adaptada als climes del Pallars i que tant a Lladrós com a Arreu ens han explicat que aquest dàlia és de fa molts anys, sempre l'han conegut aquí i resisteix molt bé al fred, o sigui, torna a sortir tot sol. I és un exemple de plantes. Normalment la dàlia, si busquem informacions sobre les dàlies, a tot arreu veurem que la dàlia no resisteix al fred, que no resisteix als hiverns freds. I aquí justament tenim un exemple contrari d'una varietat de dàlia que està perfectament adaptada al clima de la zona. I bueno, també juntament amb la Semprevivent que hem vist abans, doncs tenim totes aquestes flors que tenien un paper també per assecar-les i decoratiu durant altres èpoques de l'any. Aquí teníem la foto de la dreta, és una foto d'un carrer de Cerví, però aquestes ornamentals com els mirallets, la lunària, la moneda del papa, es feien servir per assecar les plantes i per guardar-les, per decorar les cases durant tot l'any. Juntament amb les flors que s'assecaven, encara en podem observar moltes, com els mirallets i els semprevivents. Aquí tenim l'exemple d'un ornamental que també tenia un altre ús, li deien els limpiatxupes o velluts, i algun informant ens han explicat que aquestes plantes es feien servir per netejar els biberons dels nens, aquests biberons d'abans de vidre.
O sigui, quan la flor estava seca, com que es queda una mica dura, una mica com un raspall, es feia servir per netejar els biberons i també els pots de conserva que es feien servir per fer les conserves de tomàquets. Perquè com que abans no hi havia els pots de tomàquet de conserva tals com els coneixem abans, molta gent reutilitzaven ampolles de vidre per fer la conserva de tomàquet i per netejar-los bé pues es podien fer servir aquestes flors o els limpiats supers. Les ornamentals al Parc de l'Pirineu pues, tenen un paper molt important pel manteniment de la biodiversitat. Principalment per diferents raons. Una és que proporcionen habitat a molts animals, o sigui, formen part de la base de la xarxa tròfica, vale? Atrauen a molts insectes pol·linitzadors, a les papallones, etc. I són un habitat necessari per aquests animals. També són ajudant a mantenir tota la fauna que és responsable de la pol·linització. D'aquí el seu paper important també quan tenim plantes ornamentals als horts, tenen un paper, més enllà del paper ornamental, tenen un paper com atractiu de la fauna que té un paper en la pol·linització. I en un context que tenim de declivi de la majoria d'espècies d'insectes, és prioritari el manteniment d'aquestes flors als horts i poblats de l'Alt Pirineu. D'insectes pol·linitzadors, moltes vegades parlem, pensem, quan parlem de pol·linitzadors pensem en l'abella, però per l'abella que és un de la família dels himnopters, no és ni molt menys l'únic pol·linitzador que tenim. Tenim molts altres pol·linitzadors, tots els coleòpters, que són tots aquests escarabats que veiem, totes les famílies dels dípters, totes les mosques, els sirfits, evidentment el grup dels himnopters, que tenim les vespes, tant les vespes solitàries, les formigues, els borinots, i totes les papallones, que tenen un paper molt, molt destacat al Parc Natural de l'Alt Pirineu i que estan per sort encara molt ben conservada en aquest espai natural. I a nivell de xarxa tròfica, pues no ens oblidem que tots els insectes que viuen, s'alimenten i es reprodueixen i tenen el seu habitat en aquestes ornamentals al voltant dels pobles, moltes vegades són la base de tota una xarxa tròfica que necessitem que necessitem ajudar una mica a mantenir-se perquè estem en un context que està molt ben protegit al Parc Natural de l'Alt Pirineu, però que en un context global està molt en perill i aquests maions no oblidem que aquests insectes estan desapareixent. Jo crec que tots recordem quan no fa tants anys, quan fèiem un viatge amb cotxe, havíem de parar sobretot de nit, però de dia també, a vegades ens havíem de parar per netejar el parabrisa, perquè hi havia molts insectes que se'ns havien no veiem bé, o encara als sopars d'estiu, no fa tants anys, engegàvem una llum i estàvem atraient centenars i milers d'insectes. Ara engeguem una llum a l'estiu moltes vegades i no hi ha insectes que s'apropen, perquè ha baixat moltíssim el nombre d'insectes. Quan diem que els fruiters... Ai, abans... aquests fruiters hi havia molta més fruita. Ara no tenim fruita, ara no tenim... Home, pues tot això té una... Els insectes estan malauradament en declivi en tot el planeta. A l'Alt Pirineu també estan baixant, tot i que és un espai protegit. I les ornamentals, en aquest sentit, tenen un paper fonamental. Tenen també un paper, evidentment, de decoració dels pobles, tenen un paper de manteniment de tota aquesta cultura, de manteniment dels aspectes, però no hem d'oblidar que també tenen un paper molt important en el manteniment de la xarxa tròfica. I ja ho deixo per al Marc. Molt bé, doncs una miqueta prenent el fil d'aquestes presentacions tan interessants que han fet tant la Karin com la Jana, no? I veient doncs, on hem arribat, una miqueta aquesta darrera part, que serà com a preludi del torn de preguntes, que anem bé de temps i que per tant podrem fer participat i ampli, doncs és una miqueta, i ara què? És a dir, aquest patrimoni que hem vist que és ampli, que té moltes vessants,
pot ser un element de dinamització social i econòmica? Realment n'hem de fer només un museu o en podem arribar a fer més coses, no? I una miqueta plantejar-nos aquestes preguntes a través d'aquests conceptes. Una miqueta de diagnosi. Primer de tot, tenim uns coneixements tradicionals que, com hem pogut veure, són molt diversos i un altre element, són molt singulars. Climatològicament, per l'aïllament que fins no fa tantes dècades hi havia en aquesta zona del país, s'han desenvolupat, s'han seleccionat tant espècies i varietats com usos associats que no trobem en pràcticament altres llocs. En certa manera, sí que hem detectat que hi ha alguns d'aquests usos que estan més emparentats amb França, que, per exemple, que amb la part de la Catalunya més seca. I, sobretot, també el que hem vist és que manca molts estudis prospectius d'aquestes característiques en zones colindants. Penseu que aquesta prospecció, que ara s'ha pogut fer aquí a l'àmbit del Pallars, no s'ha fet a l'Alt Urgell, no s'ha fet a la Vall d'Aran, no s'ha fet a la Cerdanya. Per tant, allò que tenim, allò que estem explicant avui i que esperem poder anar consolidant en els propers anys, segurament és tot el que tenim del molt que hi ha en un àmbit ampli del Pirineu. Per tant, és important, doncs, ja que ho tenim, ho hem pogut documentar, doncs creure'ns-ho, que la gent del territori s'ho cregui i posar en valor aquests elements tan diversos i també tan singulars. Dos. Hem de tenir en compte que, tal com hem comentat, hi ha un percentatge molt baix de la població, que majoritàriament són persones grans, que encara tenen aquests coneixements. Penseu que al principi l'Albert us comentava que hem entrevistat a 56 informants. Un informant no és res més que una persona que tu vas a un poble, te'n vas a Esterri, te'n vas a Àreu, te'n vas a Cervi, te'n vas a Gavàs i parles amb els veïns, amb les veïnes, intentes fer la xarxa social que hi ha, intentes investigar quina és la persona que ha mantingut més doncs, aquesta cultura lligada a l'hort, lligada als ornamentals. Hi ha pobles on no et diuen ningú, hi ha pobles on surt una persona. Per tant, no és que puguem agafar qualsevol persona gran a l'atzar de l'àmbit de l'Alt Pirineu, sinó que hem d'agafar aquelles persones grans que en saben molt. I tot i agafant aquestes persones, la major part d'elles ens diuen petites parts d'aquest gran puzzle que són les varietats tradicionals, l'etnobotànica i els usos associats. Per tant, pensem que si la mitjana dels informants passa dels 80 anys, segurament aquesta és de les últimes oportunitats que tenim perquè aquest coneixement no desaparegui pràcticament per sempre. Per tant, hem de fer que això que ara no forma part del gruix de la societat o de l'activitat econòmica, poder-ho recuperar per precisament aconseguir que torni a formar part d'aquesta activitat social i econòmica per preservar també doncs, els valors propis de l'Alt Pirineu. Element diagnòstic 3. La major part de varietats que ens han citat són varietats que ja no tenen. És a dir, hem trobat moltes cites de varietats interessantíssimes, per exemple, ja anem comentant el cas de la remolatxa, però en el cas de la patata és paradigmàtic. Hem trobat la parella que ens han donat aquella patata, que és una patata d'abans de la guerra, són persones que estan rondant els 90 anys i que ens van manifestar que segurament l'any vinent ja no farien hort, que plantaven aquella varietat de patata barrejada amb la patata Kennebec convencional que cultiven ara i que vam haver d'arrencar pràcticament totes les patateres del seu hort per tal de poder trobar 7 patates, que són les 7 patates que tenim d'aquesta varietat. D'aquesta varietat no en queda res més. Per tant, és un patrimoni extremadament fràgil i que, a més, com que no hi ha territoris veïns on s'hagin fet prospeccions de característiques similars, també ens és complicat poder dir-nos que el que no trobem aquí a l'Alt Pirineu ho trobarem a la major part de l'Alt Urgell, Andorra, a la zona del Pirineu francès o a la Vall d'Aran. No, és que en aquests àmbits tampoc no s'han fet aquestes prospeccions i no ens podem recolzar amb allò que tenen allà. Però la part positiva, com que fent aquesta feina de formiguetes i anant a entrevistar molts informants, aconseguim que les peces d'aquest puzzle, com a mínim, permetin fer un dibuix que sigui llegible, que sigui comprensible. Ens faltaran peces, però la major part de varietat estem seguríssims, i aquestes dades ho demostren, que es podran aconseguir recuperar. Què és el que hem de fer? Teixir una estratègia de conservació
i de retornar aquestes varietats, aquests coneixements a la població, que evitin que no torni a passar allò que ja va passar doncs, el 2009, que quedessin en un calaix, en un racó, perquè no hem de fer museus de llavors, hem de fer bancs de llavors perquè siguin l'element a partir del qual es retornin els restauradors, els agricultors professionals, els agricultors aficionats, els turistes, etc. Perquè és la manera, la millor manera, que aquestes varietats es mantinguin. És a dir, els bancs de llavors haurien de desaparèixer i desapareixeran en el moment en què totes aquestes varietats tornin a estar cultivades de forma àmplia, de forma quotidiana, per les persones de l'Alt Pirineu, que de fet és tal com passava abans. La gent s'intercanviava llavors amb els veïns d'aquí, amb els veïns d'allà. A mi m'ha sobrat plantar de tomaquera, doncs jo te'n dono de col, ostres, dona'm aquesta carbassa que és molt bona, que em guardaràs llavors. Això és tal com funcionava abans. Si recuperem aquest funcionament i ho recuperem en base a aquestes varietats, tant ornamentals com agrícoles, aconseguirem que tot aquest patrimoni estigui salvat. Evidentment, ha de ser un patrimoni que es faci servir en el quotidià, vale? I que, a més, pugui entrar a tot l'ecosistema econòmic lligat al turisme sostenible, la restauració, la gastronomia de l'àmbit de l'Alt Pirineu. Podem oferir, sense ser grans cuiners, uns plats increïbles si tenim uns productes bons i uns productes singulars. Sempre ho diem, menjar bé, menjar bo, no fa falta ser grans cuiners per fer-ho. Només ens cal tenir uns productes que ens ofereixen un ampli ventall de possibilitats per diversificar aquella cuina, per fer que el nostre restaurant o que la gastronomia pallaresa realment pugui ser una gastronomia que se senti orgullosa d'allò que ofereix, que sigui un relat real, que no siguin com el trinxet de la Cerdanya, que és la col de Cabdell rodona, blanca, que trobes a qualsevol supermercat de tota Europa. Que sigui la col de les bèsties del Pallars, que sigui la col amb la qual sempre s'havia fet el trinxat, o podem parlar de la col de paperina, amb la qual es feien conserves amb vinagre i es donaven els aperitius. Però és que això, aquests usos tradicionals han de servir, per exemple, si parlem de la gastronomia, els cuiners i cuineres per reinventar. Un eslògan que ens agrada molt és mirant al passat per transformar el futur, per canviar el futur. Hem de tenir aquesta fotografia de què era el Pallars abans, però hem de ser molt conscients que els usos etnobotànics evolucionen, que la societat evoluciona i que, per tant, no hem de voler recuperar tal qual, fil per randa, tot allò que hi havia abans. Però sí que hem de saber què hi havia, per tant, de poder-ho adaptar a les condicions, a les realitats que tenim ara i generar doncs, un relat i unes oportunitats per aquest territori que tant potencial té com és l'Alt Pirineu. I, evidentment, tal com apuntava la Karin, són espècies i varietats crucials per mantenir la biodiversitat i els ecosistemes. El parc natural no s'entén sense aquesta part més cultural que és imprescindible pel manteniment de la funcionalitat dels ecosistemes, de les xarxes tròfiques, del mosaic paisatgístic. Per tant, una cosa sense l'altra, usos tradicionals i conservació no es poden entendre de forma deslligada i en això els parcs naturals ho tenen molt ben entès, però cal evidentment doncs, avançar perquè cada cop doncs, aquestes flors, que comentava la Karin, siguin més abundants perquè això farà que l'ecosistema, que la població d'insectes que s'alimenten, que són nutricis d'aquestes flors, sigui cada cop major. Això evidentment repercutirà a tots els nivells de la xarxa tròfica. I allò que pot semblar que només fa bonic en una casa ens ajudarà doncs, que tot l'ecosistema i els valors naturals de l'Alt Pirineu es puguin conservar amb tot el seu contingut. I per últim, un element molt important. La població, sí que és cert que la major part de la població desconeix aquestes varietats, desconeix aquests usos, però no hem de culpabilitzar a la població per aquest fet. Simplement hi ha un seguit de factors històrics, socioeconòmics, que ens han portat a que les persones que són més joves no ens hagin arribat aquests inputs, no ens hagi arribat aquest coneixement, però això no vol dir en cap cas que la gent no tingui interès per tot això. Les persones cada cop tenen major interès per tal de conèixer, recuperar, interessar-se i, per tant, les accions que es desenvolupin al voltant de tota aquesta biodiversitat han de tenir molt, molt en compte la població local, la població turística que ve de forma ocasional a l'Alt Pirineu, perquè seran aquesta població la que ha de tornar a
fer viu realment aquest patrimoni i que hi hagi un interès de base, per molt que partim d'un desconeixement, és imprescindible. Per tant, l'última diapositiva, i ara què, no? Quina estratègia ens hem marcat per tal que tots aquests elements que hem anat explicant puguin arribar a desencadenar, doncs, amb aquesta dinamització social econòmica i en què es normalitzi l'ús d'aquestes espècies i varietats. Per una banda, cal culminar la prospecció iniciada. S'ha fet molt bona feina aquest 2020 i creiem que el 2021 es podrà donar, mai es pot donar per acabada del tot, però sí que per molt completada aquesta prospecció, de tal forma que s'hauran pogut documentar i recuperar un gran nombre d'espècies i varietats. Un cop tenim aquestes llavors, tenim aquests empels, en el cas dels fruiters, que també s'haurà de treballar, evidentment, i seguim fortint la feina feta pel Consell Comarcal, s'ha de garantir la conservació d'aquest patrimoni. S'ha de fer que totes aquestes espècies i varietats, que aquestes 7 patates que hem recuperat, d'aquí 3 anys no en siguin 7, en siguin 70 quilos, i que per tant les puguem plantar, que no desapareguin. Per tant, estem construint una estratègia de conservació que s'ha d'articular a través del parc natural, tenint en compte doncs, altres agents, com pot ser el Consell Comarcal, per tot allò que es refereix més aviat a fruiters, i que compti amb la col·laboració de diferents horts locals on es mantinguin i multipliquin aquestes varietats, per tal de dir és que estem segurs que si ara tenim un banc de llavors amb 200 varietats, aquestes 200 varietats hi seguiran sent d'aquí 10, 20 i 30 anys. Per què? Perquè quan tinguem garantida la conservació, que és les bases, és com podrem començar a fer la divulgació, retornar aquest coneixement a la població de qui realment pertany a aquest coneixement. Podem dir que és un coneixement que és de tots, però que no és de ningú, que ningú se'l pot apropiar, però que tothom hi ha de poder accedir. D'aquesta primera fase del projecte, per tal de començar a divulgar, ens sortiran 3 materials educatius que creiem que són molt importants. Avui hi ha alguna cosa? Segueixo. Ah, tres materials divulgatius que són molt importants. Per una banda, d'aquí un mes ja està disponible i haurem ja enllestit el llibre que recollirà, farà un recull general de totes aquestes més de 600 pàgines de transcripcions que heu tingut a partir de les entrevistes, un recull que permetrà radiografiar a tothom que li interessi com eren aquests usos etnobotànics al Pallars doncs, des de principis del segle XX fins a l'actualitat, perquè tothom pugui entendre què es feia a les terres, què es feia als horts, quins plats associats hi havia, per què el sègol era tan apreciat i quins usos feien del sègol. Tot això que de forma molt resumida hem explicat en aquesta presentació ho tindreu en un llibre que serà el resum de tots els coneixements tradicionals. El mateix llibre estarà en format infantil, amb unes il·lustracions precioses que ja està acabant la Roseta de Gavàs, on podrem explicar com a pares i mares als infants com es vivia el Pallars de forma tradicional, quins són aquests valors, per què és important el ramat d'ovelles i el formatge, per què són importants les flors, per què és important la verdura aixafada. Tot això creiem molt important que també fos accessible i que es pogués transmetre als infants de la zona de l'Alt Pirineu, però també tots aquells infants que tinguin interès per conèixer, perquè al final són els que hem de canviar doncs, i hem de construir la societat del futur. I per una altra banda, com a tercer material, hi ha d'haver un recull de varietats, un recull d'una trentena de varietats que creiem que per les seves característiques són les més interessants per tal de poder diversificar la gastronomia, diversificar l'economia del Pallars. Per tant, creiem que és molt important també poder posar aquests exemples davant de la ciutadania per tal que diguin, home, jo com a cuiner què puc fer servir? Mira, doncs aquí tens aquests exemples de varietats que són alguns dels molts que hi ha i que mirarem com es cultiven, com es poden cuinar i també com podem innovar a partir d'aquestes plantes. Aquests 3 materials són els primers que han de servir com a elements de divulgació i a partir d'aquí i de cara a l'any 2021, un cop s'acabi tota la prospecció, és quan s'ha de poder crear el catàleg de totes les varietats, el que hem format a taula, us he ensenyat abans la Jana, aquella taula
tan poc atractiva, ens deixàvem de transformar en un catàleg perquè els tios neguin les fotografies, les descripcions de totes aquestes espècies i varietats. Per què? Perquè no només s'ha de poder saber el que hi ha, sinó que s'ha d'arribar a poder fer servir. El primer que cal per poder arribar-ho a fer servir és que tothom que vulgui pugui accedir a aquestes llavors o pugui accedir a aquests fruiters. Per tant, hi ha una feina molt important que caldrà fer amb horitzó 2021-2022 de poder fer que allò que es té al banc de llavors, d'allò que es cultiva per tal de conservar-se, es pugui realment tornar a plantar per tothom. I tothom ho podrà plantar si tothom pot comprar un sobret de llavors de mongeta perona, de mongeta fartapobres, de col del ruc, de pebrot bitxo, de totes aquestes varietats. I això només serà possible si primer s'ha fet la primera fase de conservació. I el mateix amb els fruiters. Si es defineix una estratègia amb el parc natural i el consell comarcal, que sobre, el viver de salvaguarda que hi ha sobre la celleria de sort d'allà, cada any s'empelten X varetes de cadascuna d'aquelles varietats. Per tant, la torna a subministrar la gent del Pallars. Això és el que permetrà que tothom conegui aquest patrimoni, que tothom el pugui fer servir i que, per tant, tothom se'l senti seu. Perquè aquest és el pas previ a poder transformar i innovar. No podrem transformar i innovar, que és l'objectiu final del projecte, si no sabem en què hem de transformar i innovar. Hi ha una frase que creiem que és molt descriptiva, que és que no et pots estimar allò que no coneixes. Per tant, perquè la gent es pugui arribar a estimar aquest patrimoni, primer l'hem de documentar, després l'hem de conservar, després l'hem de divulgar, i aleshores quan les persones del Pallars i tothom que vingui a visitar aquest territori se'l podrà estimar i el podrà emprar com un element de transformació i d'innovació. I una miqueta, aquest seria la gran conclusió de que teniu a l'Alt Pirineu un patrimoni increïble, que ens l'hem de creure, que hem d'aprofitar aquesta darrera oportunitat que tenim totes i tots, sumant esforços des dels tècnics que podem fer nosaltres, els agents locals, com pot ser el parc, el consell, l'administració local i totes les persones que viuen al territori, que se'ls senten seus, per tal de fer que tot això que ara sobre el paper sona molt eteri, que ho veguem sobre el terreny, diguem, ostres, valia la pena, l'esforç ha valgut la pena i ens ha permès conservar tot allò que tenim i que ens explica part d'allò que som. I una miqueta, aquestes serien les conclusions per part per part nostra. No sé si et sembla, Marc, si vols afegir alguna altra coseta o si no passem al torn de preguntes. Molt bé, bueno, sobretot agrair tota aquesta interessantíssima xerrada al Marc, a l'Albert, a la Jana i a la Karin. Sens dubte, jo crec, bueno, jo l'he trobat interessantíssima i suposo que molts d'altres també. I bueno, crec que realment s'obre un nou horitzó que jo crec que cal aprofitar, que tenim un patrimoni que és excepcional, que els nostres padrins han sabut conservar i ens hem de fer hereus d'aquest llegat i entre tots ajudar-lo a conservar. ¿Vale? Per tant, és molt important la màxima participació. ¿Vale? Des del parc, evidentment, això considerem que és un tema prioritari, important, perquè també té aquestes implicacions mateixes, com hem vist, sobre la mateixa biodiversitat, sobretot la diversitat d'insectes. Recordem que el Parc Natural del Pirineu ja s'ha vist que és dels parcs de major diversitat de papallones d'Europa, i això té un motiu, i un gran dels motius és precisament aquesta flora ornamental que està als horts, a part de la flora de silotatge, vull dir que, i totes les pastures i tot això, vull dir que entre tots tenim un gran llegat que està amenaçat i que entre tots hem d'ajudar a conservar. Bueno, si us sembla, ara hem entrat aquí al format de preguntes. La idea és que cada un de vosaltres, si teniu preguntes pels ponents, les escriviu en aquesta mena de xat i els diferents ponents les aniran responent. La Mònica ens pregunta bueno, tenim una primera pregunta. Sí. Doncs, afortunadament, aquestes primeres fases del projecte s'han pogut finançar gràcies, com ha dit el Marc anteriorment, als ajuts del parc, que és una convocatòria d'ajuts que ve de la Generalitat de Catalunya mitjançant fons que destinen a cadascun dels espais naturals del territori. Sí, cofinançats per Europa a través dels fons FEADER, són cofinançats correcte. Generalitat i Europa. I perquè evidentment el que s'ha d'entendre és aquestes tasques constructives, doncs el retorn econòmic que tenen és a mig llarg termini, és un retorn difús, i el que sí que evidentment, doncs a la segona pregunta es
s'està oberta que es pugui participar com a voluntaris o voluntàries en el projecte, ja sigui amb tasques més tècniques, com pot ser d'ajudar a transcripció, tasques més prospectives, o també doncs, ara, per l'any del 2021, no? S'han d'acabar de definir 6-7 espais de diferents condicions climàtiques del parc natural on es cultivaran les varietats que cada any, d'acord amb els protocols establerts, s'hagin de multiplicar. Per tant, tot això s'ha d'acabar de definir i, evidentment, és interessant d'implementar-ho i, evidentment, amb la col·laboració com a gent millor. A futurs, evidentment, amb la comercialització de les llavors que es pugui dur a terme de les varietats que s'hagin multiplicat o del fruiter, es pretén també poder cobrir part de les despeses de, per exemple, estudis genètics, estudis per diferenciar varietats, estudis de divulgació, és a dir, un cop ja s'hagi consolidant la part de conservació i es pugui arribar a comercialitzar part d'aquestes llavors i fruiters, això ha de servir per refinançar el projecte i poder, per exemple, dur a terme moltes més accions. Penseu que d'accions se'n poden fer moltíssimes. La següent pregunta també de la Mònica era si hi ha algun pla per replicar aquest projecte a altres territoris catalans, espanyols, europeus i quines estratègies de conservació estan implementades avui en dia. A nivell europeu i a nivell mundial hi ha una estratègia de la FAO que recull de forma molt clara la importància de documentar la biodiversitat cultivada, incloent espècies d'espècies comestibles, varietats tradicionals i també ornamentals, com a elements per diversificar l'agricultura, però aleshores és feina de cadascun dels territoris d'implementar aquestes directrius internacionals. Hi ha territoris de Catalunya, com pot ser, per exemple, Catalunya Central, com pot ser alguns llocs del Bages, com pot ser alguns llocs de la Garrotxa, on s'han fet diferents prospeccions similars, i en canvi hi ha també doncs, molts territoris doncs, on encara no s'han pogut fer aquestes prospeccions. Una miqueta el que diem a nivell, des d'un punt de vista tècnic, és que seria interessant que en els propers 10 anys es pogués fer la prospecció etnobotànica de tot el territori que resta per prospectar, tant a nivell català, espanyol i europeu, perquè la realitat d'abandó d'aquests coneixements tradicionals és bastant similar, perquè segurament és la finestra d'oportunitat que ens queda per tal de poder recuperar una part significativa. I el que també seria molt important, que això l'administració catalana ja està treballant amb l'agenda de la conservació de la biodiversitat cultivada, és tenir una base de dades comuna que permetés consultar a nivell català, però si fos a nivell estatal i europeu, doncs encara seria millor, totes aquelles varietats que s'han documentat i, per tant, que si algú del Pallars ens ha citat una mongeta que el Pallars ja ha desaparegut, que puguem consultar si a l'Arieix o a l'Empordà, doncs encara la tenen. I igual que nosaltres fem aquesta feina i l'hem fet també en altres territoris, sobretot més aquí a la Catalunya Central on estem, doncs hi ha altra gent que fa aquesta feina i ja existeixen diversos bancs de llavors que queda molta feina per fer, però ja n'hi ha de feta i és anar a poc fent. Ho podeu, per exemple, hi ha la xarxa catalana de graners que ha fet molt bona feina i on hi ha diferents organitzacions d'entitats que a diferents punts del territori han treballat per tal de posar en valor i posar a l'agenda del dia doncs, aquestes espècies i varietats. Bé, tenim una pregunta del Víctor Caparrós, que diu: primer de tot, moltes gràcies per la feina i la prospecció i redactat aquesta informació, gràcies de veritat per voler mantenir aquest llegat cultural i de coneixement rural. La meva pregunta va en direcció si penseu que la conservació d'algunes espècies puguin conservar-se a un altre espai per les variacions climatoedàfiques. És a dir, pregunto sobre la incidència del clima, la contaminació i la recuperació d'aquestes espècies. El que és important amb l'estratègia de conservació que s'està definint, és a dir, pensem que un banc de llavors al final és una nevera on es tenen els diferents sobres de les diferents mostres de llavors en unes condicions de baixa temperatura i humitat per allargar-ne la viabilitat. Això a la nevera, tant se li fa si està a Esterri, està a Sort o està a Barcelona. El que sí que és molt important és que si una varietat s'ha documentat a la Vall d'Àssua, no la plantem a la zona de l'Alt Urgell, perquè climatològicament són condicions climatològiques molt diferents i fins i tot dins d'un territori tan petit com l'Alt Pirineu hi ha variacions climatològiques molt importants. Per exemple, ens han trobat
varietats de tomaqueres que a la vall d'Àssua es plantaven a l'exterior sense protegir del fred al mes de febrer. Això ho permeten aquelles varietats de tomaqueres plantades en aquells indrets més càlids del Pallars, de l'Alt Pirineu. En canvi, te'n vas a fer-ho a l'Os d'Isil, aquelles tomaqueres es moren, d'acord? Per tant, és molt important, i això ho tenim molt en compte. I per això aquests 6-7 punts on s'haurà de multiplicar aquesta biodiversitat al Parc Natural de l'Alt Pirineu és que cada varietat es pugui cultivar en aquell ambient que li és més adequat, d'acord a on ha estat seleccionada, perquè si no estarem perdent variabilitat i atributs adaptatius d'aquelles varietats. Això no va en contra del fet que si una cosa és la conservació de la varietat, que per conservar la B l'hem de multiplicar en el seu àmbit d'origen, això no treu del fet que una varietat del Pallars no la puguin utilitzar en una altra zona. I més quan pensem, per exemple, en termes de canvi climàtic, és possible que algunes varietats que estiguin adaptades ara mateix en un lloc ens puguin servir en el futur en altres zones. Però sí, la conservació s'ha de fer in situ, mentre que els usos, o sigui, la conservació s'ha de fer in situ mentre que els usos es poden disseminar, diguéssim. Diguéssim que el resum és que la conservació s'ha de fer al Parc Natural de l'Alt Pirineu i en les zones concretes on ha estat seleccionada cada varietat. Per mantenir les condicions tan bé com es pugui. Però que després el cultiu o comercialització d'aquesta llavor es pot fer en molts altres àmbits. Per exemple, moltes d'aquestes tavelles segurament a gran part de Catalunya podrien créixer. Però evidentment la llavor que es conserva per mantenir la varietat ha de ser la que s'hagi conservat i cultivat en aquelles condicions. Molt bé. Bueno, tenim una altra pregunta de la Mireia, que diu, primer de tot us volia donar les gràcies per la presentació i la feina feta de prospecció. Potser he trobat a faltar una anàlisi social, és a dir, abans ens feien cultius de supervivència i hi havia una alta dedicació als horts. Actualment aquesta dedicació és menor, per exemple, la gent compra el planter i no es dedica a fer-se el seu propi planter. Com garantiríeu la conservació de les espècies, és a dir, com es mantindrà la llavor viva? Us animo i espero aviat poder tenir accés a aquestes llavors. Per una banda, aquesta part social, totalment d'acord amb tu, Mireia, a la presentació no hi hem entrat a fons, però sí que en els materials divulgatius ocupa una part molt important. Sobretot en el llibre de text que explicarà doncs, més com era justament aquesta vida a nivell social i del dia a dia lligada a aquestes varietats tradicionals. I una miqueta el que ha passat és això, s'ha d'adaptar la realitat d'aquestes varietats, com es pretén que es conservin i cultivin aquestes varietats en el futur, allò que la gent demana. I per tant, la conservació és un element i la divulgació és un altre. La conservació és algo que ha de, després quan retroalimentar, amb ingressos complementaris, però la conservació és una tasca com si tinguéssim un museu que l'administració ha de garantir que es puguin conservar i, per tant, en cada multiplicació, la major part de varietats, si es conserven en condicions òptimes, s'han de multiplicar cada 6 anys, 5-6 anys. Per tant, si parlem de que pot arribar a haver unes 250 entrades de llavors, doncs comptem que cada any s'han de multiplicar doncs, unes 50 entrades de llavors que s'hauran de repartir en aquests diferents espais del Parc Natural de l'Alt Pirineu, per tant, de poder-se multiplicar. Alhora, hi ha varietats, sobretot ornamentals, però també d'hortalisses, Podem parlar de l'herbacol, podem parlar dels cebollets, podem parlar de moltes d'altres, que no es multipliquen per llavors, sinó que es conserva l'individu com a tal. Per tant, hi ha d'haver també alguns espais on puguin tenir plantades entre aquestes varietats de maduixera o aquestes varietats de dàlia, que són individus perennes, i el mateix amb els fruiters. A partir d'aquí, tot això, quan tu multipliques, perquè tothom entengui, una varietat de col, per tal de mantenir la variabilitat genètica d'aquella varietat, has de plantar almenys 30 individus. De 30 individus te'n surt molta llavor, molta més en aquest cal per conservar. Aquest excedent de llavor és el que es preveu poder utilitzar per poder comercialitzar i fer arribar aquestes llavors a tothom que vulgui, de tal forma que, serveix per retroalimentar i fer que la despesa pública necessària per mantenir el projecte sigui menor, i alhora, i encara més important, fer que tothom que vulgui pugui tenir aquestes llavors. I amb fruiters o amb maduixeres passaria el mateix, seria qüestió de fer esqueixos d'una pomera, d'un presseguer, que tot i que fem distret n'hem trobat bastants, de presseguers a la part baixa del parc natural, o també, per exemple, d'una maduixera o un herbacol. Molt bé. Pues tenim una altra pregunta de la Núria Pedrós i la Mònica Calleja. Diu, moltes gràcies, molt interessant tota la xerrada.
Com i de quina manera es podrà participar o es podran obtenir aquestes llavors per poder recuperar en altres horts en un futur? La mateixa pregunta que dèiem abans, eh? És a dir, ara en els pocs mesos que queda d'aquest 2020 hem d'acabar de definir l'estratègia de conservació del 2021, perquè sí que podem avançar que de cara al 2020, sigui fins que no passi un altre cicle de cultiu, no es podran oferir llavors a ningú, perquè penseu que la llavor que s'ha pogut recuperar dels informants és molt poca, tenim molt poca quantitat de llavor. Llavors el que sí que es fa és el 2021 començar a multiplicar doncs, aquelles varietats dels quals han tingut una llavor més vella o menys quantitat i que per tant són més urgents. Un cop s'hagi fet aquesta multiplicació al llarg del 2021 i per tant doncs, posem-nos a una en vista, no? Doncs, quan ja s'ha fet la recol·lecció d'aquestes llavors, el mes de setembre, octubre de l'any 2020, a 2021, perdoneu, aleshores sí que amb aquest excedent de llavors ja es podrà, la idea, això hem d'acabar de definir, és poder establir diferents, que qualsevol punt del Pallars on tu puguis comprar ara mateix llavors, puguis trobar aquestes llavors, ja siguin establiments, punts d'informació del parc, ja siguin establiments privats, on tu, com a usuària, puguis trobar amb total normalitat aquestes llavors, que creiem que és molt important, i això ho demostra una experiència en altres indrets, és la normalització d'aquests productes, és a dir, que no haguis d'anar a rebuscar en un lloc concret la llavor d'aquella tabella de Parral, sinó que a qualsevol lloc la gent ho tindrà a l'abast. I en paral·lel, com a estratègia més de futur, però que això doncs, és més complex, també tenint en compte que la gent cada cop és més àvida de comprar planter i menys de fer-se el seu propi planter, estaria bé doncs, que es pogués arribar a subministrar planter d'aquestes varietats, però això ja diem que és logísticament més complex, és climatològicament el Pallars, si va primer no és un ambient idoni per fer el planter, llavors això és quelcom que s'ha de treballar per a veure com es desenvolupa en un futur. Bueno, una cosa, una mica per calmar a la gent que està àvida de participar-hi, sapigueu que tots els que esteu inscrits aquí ja ho guardarem com a base de dades i a mesura que tinguem novetats, com avança aquest projecte, pues ja mirarem de mantenir-vos al corrent, ¿vale? Per tant, no patiu en aquest aspecte. Bé, tenim una altra pregunta del Ferran Serra, Matamala. Qui s'encarrega de la caracterització? Els propis pagesos encarregats del banc que multipliquin les llavors no, i varetes? Diguéssim que hi haurà diferents nivells de persones que han d'estar implicades. La idea és que les persones que cultivin aquestes varietats en els seus horts siguin encarregades de garantir que el cultiu va bé, que si has de plantar 30 escaroles i 40... cols, doncs que el cultiu doncs, arribi a fi de bé, però que hi haurà un acompanyament tècnic per part de persones doncs, amb qualificació tècnica, per tant, de poder fer aquesta caracterització, d'acord? A més, les caracteritzacions són tasques complexes i, per tant, s'aniran fent de forma progressiva. És a dir, no, dintre de l'estratègia de conservació, una cosa és mantenir la llavor i l'altra cosa és fer una caracterització completa, que això ja entraria més lligat a l'estratègia de divulgació, per tant, que ningú pateixi, hi haurà evidentment sempre una validació tècnica per tal que tot allò que es fa sigui fiable i alhora perquè el pagès, pagesa, la persona que tingui un hort en l'àmbit del parc natural i que com veia la Mar, doncs ara amb la llista de contactes doncs, o pugui després fer un correu electrònic i oferir doncs, el seu espai per cultivar aquests horts, doncs no hagi de tenir aquesta càrrega de fer una feina que potser doncs, se li fa més feixuga, d'acord? I al final el que sí que es tracta és de garantir que les persones que plantaran aquestes varietats hi hagi doncs, l'estructura ben establerta per tal de que, no diguem ostres, eren les úniques llavors que teníem de mongeta, s'han perdut perquè no les hem cuidat bé. No? Després de catàstrofe sempre en passen, eh? Però que no sigui per una qüestió de mala gestió. A més, també tingueu en compte que en la caracterització també hi ha un pas que és que se caracteritzi a nivell del catàleg de varietats tradicionals de Catalunya, que és un catàleg que gestiona el Departament d'Agricultura i que algunes d'aquestes varietats ja estan recollides. La idea és que es puguin anar recollint més. Vull dir que, i aquí hi ha una web on es pot accedir. Bueno, una altra pregunta de la Mireia que diu... ha marxat la pregunta? Ah, no. I la conservació es faria de totes les llavors? Perquè hi ha algunes espècies que han perdut el seu interès, per exemple,
la part a pobres, que tenia la seva funció, però que actualment no tenen interès gastronòmic. Segurament, l'interès, o sigui, totes les varietats es conservaran, totes, perquè totes són un patrimoni cultural, natural, de molt valor, d'acord? Per tant, totes, més enllà de si potencialment es tindran més interès o menys pel futur, totes es conservaran, això és inqüestionable. I després el que es farà és mirar cadascuna d'elles quin potencial gastronòmic poden tenir, perquè, per exemple, la Farta Pobres té potencial gastronòmic i té molt potencial gastronòmic, però potser cuinat de forma diferent. A la Farta Pobres què li va passar? Pels que no els conegueu, és una mongeta seca de fesol molt gran, una mica fat, una mica farinós i a més amb una pell molt gruixuda que s'ha de pelar. Per tant, aquesta Farta Pobres, per menjar com a mongeta cuita, segurament hi ha varietats que són més interessants. Però, per contra, aquesta Farta Pobres, si tu l'agafes quan és una mica tendre, li treus la pell i el fas cuit d'una altra manera, al vapor, cruixent o fins i tot envoltat de caramelitzat, és deliciós. Per tant, i això ens ho han dit cuiners amb els que hem estat parlant. Amb la qual cosa, no es tracta de dir, ui, com que una varietat ja la gent li ha atorgat mala fama i ja no té interès. No, és que segurament el que hem de fer és de cada varietat, d'aquí hi ha la tasca divulgativa, la tasca de treballar també amb els agents gastronòmics en aquest cas, com la podem treballar per tal que sigui interessant. I ja et diem que la Farta Pobres d'interessant ho és. I moltes d'aquestes varietats que tenen aquest nom pejoratiu no és que no fossin bones, és que quan tu havies de menjar Farta Pobres per dinar, per sopar i per esmorzar, com aquell qui diu, durant mig any, doncs al final acabes fins als deixonses de menjar Farta Pobres i per això acabes dient que és dolent. Amb les guixes, per exemple, que també han estat citades al Parc Natural de l'Alt Pirineu, ha passat una miqueta el mateix. Oh, ja existeixen moltes espècies, moltes varietats que s'havien deixat de cultivar perquè justament tenien una mala reputació, estaven associades amb èpoques on les coses estaven complicades i que s'han recuperat i que tenen una molt bona valoració. Un exemple, per exemple, és la niamera. La niamera és un tubercul que tenia molt mala reputació, que estava associat amb èpoques de fam i la mateixa és una verdura que està molt valorada. Amb la qual potser hem de mirar-nos... És veritat que potser no totes tenen el mateix potencial, però moltes segurament les hem de mirar amb uns altres ulls. Molt bé, pues no sé si hi ha cap més pregunta, veig que no. Bé, sobretot dir-vos que el projecte avança, que el cultiu circulant, fruit d'aquest estudi, farà un material educatiu que ara he comentat, que serà molt, molt interessant i que al moment que estigui a punt aquest material doncs farem la presentació oportuna, ¿vale? Per tal que també el podeu aconseguir. Per tant, no patiu. Us mantindrem informats. Les ganes de tothom de participar i col·laborar, perquè aquest tipus de projectes tenen sentit quan hi ha gent, sí, quan hi ha gent implicada i quan hi ha ganes, com dèiem, en el territori de fer coses. Sí, sí. No, aquí hi ha hagut com 60 inscrits, hem anat variant, però bueno, molt bé, és un bon inici per de gent interessada en aquest projecte. Vale? Bueno, molt bé, si n'hi ha més pregunta, pues, agrair-vos a tots per haver participat en aquesta jornada, agrair tot al Marc, a la Ver, a l'Anna i la Carina, i, bueno, i a tots vosaltres per participar, i esperem que pugueu assistir en altres jornades i estigueu àvids d'ajudar-nos a conservar aquest llegat tan interessant. Moltes gràcies a tots gràcies. I fins a la propera. Gràcies. Merci que vagi.